Bon dia a tots els presents i als que ens estan veient i escoltant des de casa seva. També bon dia. Nosaltres, d'acord amb el que diu el programa, doncs som Sandra Nicolàs i Joan Perdigó, advocats de Tornos Advocats. La Sandra, sobretot, i jo també una mica, doncs ens dediquem a temes d'energia al despatx, bàsicament d'energies renovables, i en particular molt de parcs eòlics, i per aquest motiu ens han convidat, cosa que agraïm, no? Després hi haurà el nostre company Ivan Hernández, que us parlarà més a temes urbanístics. Nosaltres ens quedarem, perquè pot haver-hi alguna pregunta molt específica en relació a qüestions urbanístiques relacionades amb les energies renovables, quan la seva implantació en sòl normalitzable, que potser farem alguna precisió, no? O també una per més amunt, no? Doncs sobre els grans perjudicis que està causant la inexistència, perquè es va derogar, d'un pla territorial sectorial, el mapa eòlic, i anava a dir guerra de guerrilles, però no, és guerra oberta de molts ajuntaments que estan modificant el seu planejament per impedir que s'instal·lin instal·lacions d'energies renovables i per tant parcs eòlics, amb la qual cosa, doncs, si anem malament amb energies renovables a Catalunya, doncs anirem pitjor, i si t'ho pot dir, no, ens porten l'energia renovable, ja estem a l'última de la fila d'Europa, vull dir, i per tant d'Espanya, i per tant ens porten energia renovable d'Aragó, o les nuclears no es tanquen, això és obvi, o ens quedem sense llum, però en fi. Bé, doncs, com deia allò, Sandra Nicolà, Joan Perdigó, ens repartirem una mica la intervenció, ella farà una introducció i explicarà en particular a l'autoconsum, i després jo explicaré les comunitats d'energies renovables i les comunitats ciutadanes d'energia, que és una, en fi, dos tipus d'entitats que estan a les directives, que aquí a Espanya d'això no n'hi ha hagut mai, doncs explicarem el que diuen les directives i una transposició reglamentària que hi ha en un projecte de Real Decret, i aleshores, en fi, posarem en evidència alguns problemes que a nosaltres se'ns plantegen, i en tot cas respondrem al final les preguntes. Respecte a les preguntes, normalment no passa res si es fan preguntes durant les intervencions, però per una qüestió tècnica i d'ordre les hauríeu de fer al final, amb els micros que us passaran al final, perquè si no els companys que estan a casa seva no la senten, i per tant les preguntes al final amb el micròfon que aniran passant. Val, doncs, Sandra. Bon dia. Com ha explicat el Joan, començarem fent una breu introducció sobre què són les comunitats energètiques, focalitzant-nos en primer lloc en un dels dos tipus que hi ha, que són les comunitats energètiques renovables, i la segona són les comunitats ciutadanes, i després entrarem sobretot en els aspectes jurídics que més poden afectar els ajuntaments, que entenem que pot ser més del vostre interès. Hem de començar dient que els ajuntaments, per imposició de les directives, poden ser membres d'aquestes comunitats energètiques. El que això comporta és que es puguin posicionar com a membres actius en el mercat elèctric, tant amb la producció com amb la comercialització de l'energia, reduint d'aquesta manera, evidentment, els costos i produint d'altres menes de beneficis com socials, ambientals i d'altre caire. Aquest és una mica l'esperit que des de la seva creació a través de les directives ha perseguit la Unió Europea amb l'establiment d'aquestes figures. Val a dir que les comunitats energètiques han anat creixent de la mà de l'autoconsum. El primer que es va començar a establir és la possibilitat de fer un autoconsum ja no individual, sinó col·lectiu. I a partir d'aquí es van anar desenvolupant eines que propiciessin la creació d'entitats jurídiques amb personalitat pròpia que participessin activament en el mercat elèctric.
En quant a la normativa europea, tenim aquestes dues directives que citen en primer terme de l'any 2018 i 2019 que regulen, per una part, les comunitats d'energies renovables i després les comunitats ciutadanes d'energia, que serien com les dues figures que el legislador europeu ha encabit en l'ordenament per provar d'apropar la generació d'energia doncs, a la base dels consumidors. Ambdues directives es refereixen també a l'autoconsum, tant de caire individual com de caire col·lectiu. Si aterrem la situació aquí a l'estat espanyol, veurem que portem molt poc temps caminant en aquest sentit. Doncs, l'any 2015 es va aprovar un reial decret que no és que afavoria, sinó que prohibia l'autoconsum col·lectiu. Això va ser molt criticat per tots els actors, perquè evidentment doncs, el que afavoria eren a les grans empreses de generació elèctrica, el gran lobby elèctric, i es va portar al Constitucional, que finalment l'any 2017 el va acabar declarant contrari al dret de la Unió Europea. Això va provocar que l'any 2019, a través del Reial Decret 244, es regulés i es permetés, evidentment, l'autoconsum col·lectiu traslladant-se les previsions pertanyents a la llei del sector elèctric, de manera que ja començava a caminar aquesta idea de generar conjuntament energia i de consumir aquesta energia generada. L'autoconsum col·lectiu, per fer-vos una breu introducció, n'hi ha de dues menes. El que seria l'autoconsum col·lectiu dintre d'una mateixa xarxa interior, per exemple, doncs la idea més habitual és un bloc de veïns que posa unes plaques fotovoltaiques a la teulada i sense necessitat de sortir a la xarxa elèctrica generen energia i cadascú té el seu propi comptador i consumeix aquesta energia generada. Això és el que es considera doncs, un autoconsum col·lectiu sense sortir de xarxa. La norma també preveu que es pugui autoconsumir col·lectivament sense estar en una mateixa ubicació, però sempre estan dintre d'una proximitat, de manera que es genera energia, per exemple, doncs, en la teulada d'un edifici, però també la consumeix un altre bloc de veïns que no té un espai on posar les fotovoltaiques i l'energia transcorre per la xarxa de distribució, però sense entrar dintre del mercat, amb la qual cosa tu no li compres al mercat elèctric l'energia, sinó a un membre del teu autoconsum. Hi ha un altre factor, que és si hi ha excedents o no, perquè també si hi ha excedents, si tu consumeixes menys del que generes, doncs la normativa et permet que lo viertes a la red, però que lo pierdes perquè no ho pots vendre al mercat, o bé que t'acullis a un sistema de compensació, que això també és interessant. Ara bé, l'autoconsum, quina particularitat té? No necessites tenir una personalitat jurídica pròpia, perquè únicament pots realitzar aquestes tasques dintre del que seria el mercat elèctric. Generar, autoconsumir, o generar i el que t'excedeixi, verter-ho a la xarxa, però no pots vendre energia com un autoconsumidor col·lectiu. Aquesta és la diferència principal amb el que serien les comunitats energètiques. Les comunitats energètiques locals, els pioners, les creacions inicials es van produir a Europa als anys 80 del segle passat, sobretot com a retruc dels moviments antinuclears. Els pioners van ser Dinamarca, aquí teniu una mica les dades per si teniu curiositat, bàsicament a través de cooperatives d'agricultors, també Alemanya, on va prosperar molt i molt aquest sistema i a hores d'ara el 50% de la generació està en mans d'aquestes comunitats energètiques, amb la qual cosa és un model que s'estudia i s'analitza i del que veuen molt les directives. I a Bèlgica ara també hi ha un moviment molt fort, tot i que a Bèlgica doncs, hi ha un sistema una mica diferent al que ara explicarem que ens regeix a nosaltres, doncs hi ha una separació i únicament o tu pots ser una comunitat energètica per generar energia o bé per comercialitzar energia, però no pots fer-ho tot alhora, que sí que et permet aquí a l'ordinament. En base a aquests exemples que ja existien, la Unió Europea va crear aquests dos models que explicarem, les comunitats d'energies renovables i les comunitats ciutadanes, i evidentment doncs, nosaltres no hi vam poder participar perquè la nostra experiència era absolutament minsa. Aquí a Catalunya, si bé doncs, en temes d'energia eòlica hem estat absolutament pioners en temes tècnics,
en temes d'establiment de model cooperatiu també hi ha molta tradició i va ser en primer lloc la cooperativa Ecotècnia qui va promoure un aerogenerador amb aquest sistema de cooperació, però no va tenir continuïtat. De fet, altres alternatives que es van generar van quedar en no res, aquesta, per exemple, d'una cooperativa d'oli per un tema d'àguiles, i la següent que hem aconseguit ha estat l'any 2018, després de 6 anys de tramitació, que la cooperativa Viure de l'Aire del Cel ha aconseguit posar un aerogenerador i és com el model que aquí ens podem emmirallar amb el que puguem aconseguir. Sense aquesta experiència, el que ha passat és que el legislador espanyol ha trigat molt en transposar aquestes directives, les ha transposat quan de fet ja han sorgit altres dues directives que trepitgen les anteriors, amb la qual cosa ens hem quedat com a cavall entre unes i altres, i el que s'ha fet és de moment simplement introduir les definicions d'aquestes dues figures i a través de dos articles de la llei del sector elèctric, el 12 bis i el 12 ter, fer una minsa regulació d'aquestes dues categories. Sí que és veritat que l'any passat, a l'abril de l'any passat, es va finalitzar la consulta pública d'un reial decret en el que s'establia una regulació més àmplia, però encara no s'ha aprovat, amb la qual cosa seguim hores d'ara amb la minsa redacció de la llei del sector elèctric, que bàsicament són dos articles. Com ara veurem. Les noves directives, tot i que versen sobre aquestes dues entitats, el que busquen és obligar els estats membres a implantar aquestes comunitats energètiques, perquè des de les directives del 2019 encara segueix tot molt, molt, molt incipient, amb la qual cosa s'estableixen incentius, com per exemple s'afavoreix que es pugui participar amb l'eòlica marina, que ara també tot el sistema legislatiu tant europeu com estatal està provant de promoure molt la implantació d'eòlica marina, i es diu que les comunitats energètiques, precisament per mirar de traslladar l'acceptació del territori en aquests projectes, s'insta als estats membres a que els facin partícips a aquestes comunitats energètiques de tots els projectes de renovables. Hi ha com obligant els estats a que afavoreixin que aquests actors, que es poden quedar una mica al marge per l'entitat d'aquests projectes, puguin finalment participar en projectes d'entitat. En aquest sentit, també s'incentiva els estats a que promoguin la creació d'aquestes comunitats energètiques dient-li que tot aquest consum de renovables que vagi fent la ciutadania comptarà també a l'hora de fer el xec amb si els estats han complert amb els objectius de consum d'energies renovables que els imposen des d'Europa. I l'altra directiva, que és la directiva d'eficiència energètica, també diu que les comunitats energètiques haurien de ser un actor fonamental en temes d'eficiència, en temes d'edificació. Però, de nou, tots són, evidentment, idees que es llencen i que els legisladors estatals han d'anar materialitzant. El tema de les comunitats d'energies renovables, com ja hem dit, la regulació és molt minsa, però sí que ja hi ha establertes determinades qüestions que sí o sí s'hauran de respectar i que ja sabem que el desenvolupament reglamentari no podrà superar. Perquè es feu una idea, les comunitats energètiques poden ser molt petites o molt grans. Les comunitats energètiques, com a mínim, han de tenir 5 membres. I el que sí que s'imposa és que tinguin personalitat jurídica pròpia. Per què? Perquè són actors del sector elèctric. I com a actors del sector elèctric tindran drets, però també tindran moltes obligacions i tindran moltes responsabilitats. I per tant es busca que hi hagi una personalitat jurídica, una entitat jurídica a la que acudir.
El que diu la transposició que s'ha efectuat fins ara a la llei del sector elèctric és que han de ser entitats jurídiques formades per un mínim de 5 socis, basades en la participació oberta, voluntària i autònoma i controlades pels socis. No? Això ens crida ja una mica l'atenció, no? I ens porta doncs, al model cooperatiu, al model d'associacions. Es veu clarament que ens estem apartant doncs, dels que fins ara eren els actors productors de l'energia elèctrica, no? De les grans empreses productores, de l'IBEX, de tots aquests actors doncs, ens estan apartant. En quant a la participació, el que sí que busca és que siguin de proximitat i després veurem que hi ha totes unes limitacions de distància entre el que és la instal·lació de generació i qui pot formar part de les comunitats energètiques. Els efectes que avui doncs, més ens poden ocupar, clarament, tant les directives com l'Estat diu que les entitats locals poden formar part de les comunitats energètiques i el que es busca és que siguin les entitats locals o qui proporcioni a través dels seus béns patrimonials o del domini públic els espais per la generació. Després el Joan doncs, parlarà una mica de com s'articula això jurídicament, no? De com es pot anar aterrant totes aquestes qüestions. Una altra qüestió lligada amb les entitats locals és que les directives, quan citen qui pot ser membre, diuen que poden ser les persones físiques, les associacions, les pimes i les autoritats locals, incloses els municipis, i diuen amb els límits no superiors als de les pimes. Què vol dir això? Que segons les directives, i havent de fer una extrapolació del que s'entén com a PIME, semblaria que els ajuntaments mitjans o grans podrien quedar fora de l'àmbit de la participació en aquestes comunitats energètiques. El legislador espanyol semblaria que no estaria acollint aquesta interpretació doncs, amb la redacció del projecte de Reial Decret que es va sotmetre a consulta pública, no estarien aquestes limitacions. Ara bé, a d'altres estats membres sí que s'ha limitat a ajuntaments de menys de 250 treballadors amb un volum de negoci, que entenem que això seria el pressupost, de 50 milions d'euros, un balanç general de menys de 43 milions d'euros. No? Llavors, doncs, limitant quines entitats locals podrien formar part de les comunitats energètiques. Una altra qüestió que s'ha plantejat també davant de l'escassa regulació és si poden ser tots els membres ajuntaments o tots els membres pimes o cal que hi hagi un actor de cada, això no està regulat. Ara bé, després veurem que degut al tema aquest de les distàncies que deia, potser el tema de les agrupacions d'ajuntaments seria complicat pel tema de complir amb les distàncies que s'han establert entre el que seria la instal·lació de generació i els consumidors. Però, de moment, doncs, no hi ha cap regulació al respecte. En relació a les formes de personalitat, o la personalitat jurídica que poden ostentar, doncs, evidentment, totes les admeses en dret aquí al territori. Poden ser associacions civils, societats civils, agrupacions d'interès econòmic, societats mercantils, evidentment, cooperatives, comunitats de regants... Totes aquestes formes permeten que hi siguin membres les entitats locals. Veurem després doncs, de quina forma i com s'ha d'articular. Si passem a la pràctica, el que més embranzida està agafant, evidentment, són, doncs, de moment, les cooperatives. Per què? Perquè hi ha un encaix potser més fàcil amb aquesta forma de funcionar autònoma, oberta, doncs no es pot limitar la participació, tothom qui compleix amb aquestes distàncies pot ser membre de les comunitats energètiques i se'n pot sortir quan vulgui. No? Llavors aquesta forma cooperativa és la que dintre del sector està sonant com a més vàlida. Aquí us hem posat una mica la regulació de les cooperatives. L'article 22 de la llei de cooperatives contempla expressament que puguin ser membres de les cooperatives tant de primer com de segon grau les persones jurídiques públiques i això en consonància també amb el que preveu el ROAS a l'article 137, amb la qual cosa doncs, hi hauria encaix. En quant al procediment, doncs, requereix l'aprovació del ple en un expedient previ, conforme preveu la llei municipal i de règim local de Catalunya, i, és clar, evidentment, s'ha de complir amb l'objectiu d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera. I aquí ja veurem després com juga l'encaix amb la iniciativa pública
amb les activitats econòmiques. L'altra figura que també ressona és la de les associacions. Aquí us hem posat també una mica la regulació. Bàsicament, aquí sí que cara a les entitats locals hem destacat que l'article 72 de la Llei Reguladora de Bàsic del Règim Local afavoreix la participació de les corporacions locals en el desenvolupament de les associacions, amb la qual cosa l'encaix jurídic també seria adequat, i hi ha qui comença a introduir el factor de la facilitació dels mitjans públics. No? Aquí hem posat la cessió d'ús de teulades i cobertes d'edificis de titularitat municipal per concessió d'ús privat o en cas de béns de domini públic, amb les limitacions temporals que imposa la normativa, o bé una cessió d'ús en cas de béns patrimonials. Que això és el que ara els ajuntaments amb temes d'autoconsum col·lectiu ja estan realitzant. No? Cedeixen la coberta municipal per temes d'autoconsum. Seria un pas més i conformar una comunitat energètica on fos membre l'Ajuntament i generés i consumís aquesta energia. Evidentment, les societats mercantils, les comunitats d'usuaris i les agrupacions econòmiques també serien d'altres possibles configuracions que us hem deixat aquí obertes, però que per ser més conegudes no hem desenvolupat tant, si bé, evidentment, les societats mercantils únicament poden ser pimes, perquè hem dit que únicament poden formar part de les comunitats energètiques les pimes. Aquí us hem posat una mica què és el que més està regint a Europa, que és l'aspecte cooperatiu, bàsicament, i aquí ja he començat a citar una mica quines són aquestes característiques que han de començar-nos a sonar i saber que aquí a Espanya, a diferència d'altres països de la Unió Europea, la llei del sector elèctric és molt ampli en quines activitats pot dur a terme la comunitat energètica. Es pot produir, es pot consumir, es pot emmagatzemar i es pot vendre energies renovables. En molts països això, com hem vist, s'ha segregat i no poden ser les mateixes comunitats energètiques. Aquí, de moment s'està permetent que sigui així. Es diu en el sector que potser això, conforme vagi avançant, es segregarà o inclús la distribució, que fins ara no està aquí establerta, es podrà aplicar. S'ha de tenir molt interioritzats que les comunitats energètiques no han de tenir un afany de lucre. El que han de buscar són beneficis ambientals, econòmics o socials. Aquí tornem amb el fet que els consumidors que hi han de formar part obliga la normativa a que puguin ser tots els consumidors, també els vulnerables. O sigui, no es pot discriminar aquests consumidors per entrar a formar part d'aquestes iniciatives, d'aquestes comunitats. Val a dir que, evidentment, formar part d'una cooperativa moltes vegades o sempre implica haver d'aportar els fons cooperatius, perquè bàsicament la implantació de la instal·lació de generació l'ha de dur a terme la cooperativa, amb la qual cosa el que busquen les directives és que s'articulin sistemes perquè els consumidors vulnerables també puguin participar-hi. El que diu clarament la norma és que no poden tenir l'afany de lucre com la seva finalitat principal. I aquí, de nou, topem una mica amb el tema de la iniciativa pública econòmica local. No? Clar, a l'article 86 de la Llei Reguladora de Bases Locals, del règim local, diu les entitats locals poden exercir la iniciativa pública en el desenvolupament d'activitats econòmiques sempre que es garanteixi el compliment de l'objectiu d'estabilitat pressupostària i de sostenibilitat financera en l'exercici de les seves competències. Per tant, formarem part d'una cooperativa, com a ajuntament hem de vetllar perquè això es compleixi, però hem de saber que l'afany de lucre no serà la nostra finalitat principal, sinó que la nostra finalitat principal serà ambiental, evidentment amb l'ús de renovables, econòmica, perquè evidentment si en generem l'energia no caldrà que sortim al mercat a comprar-la, i hem passat èpoques en què el consum elèctric ha estat un pes molt fort en els pressupostos de les administracions públiques. I què diu la norma? Clar, tu, si entres en el mercat, el lògic és que tinguis beneficis, perquè tu aquí estàs venent. Com et diu que garanteixes que l'afany de lucre no és la teva finalitat principal? Doncs bé, que quan tu tinguis un lucre, aquest es reverteixi
en la reducció dels costos de l'energia dels socis, en el desenvolupament d'activitats relacionades amb la teva comunitat energètica. Per exemple, doncs, si jo tinc una petita planta fotovoltaica, doncs, ostres, potser recuperem i podem fer-ne una altra, incorporar més consumidors. Això ja seria com garantir que les teves finalitats escapen de l'afany de lucre. Una de les principals característiques que ja hem anat apuntant és que les comunitats d'energies renovables han d'estar obertes a la participació de tothom. Persones físiques, jurídiques, privades, públiques, i pot pertany a tothom qui compleixi amb els requisits que s'hagin establert estatutàriament i, evidentment, de nou, amb el tema de les distàncies, que és una qüestió que preocupava molt el sector, perquè al principi eren 500 metres, llavors era en plan, però d'on vamos? 500 metres, aquí no trobes generador i consumidor, no, no, i ara, després de doncs, diverses idees i venides, doncs, s'han establert distàncies que són superiors i que ja permeten que les comunitats energètiques doncs, comencin a tenir cara i ulls. No es poden imposar límits ni condicions discriminatòries o injustificades per no permetre l'accés a la participació o a ser membre de les comunitats energètiques, i de nou es busca la protecció del consumidor vulnerable i es diu que ha de ser accessible a tots els consumidors, inclús els de baixos ingressos o vulnerables. Participació lliure i voluntària. Jo entro quan quiero i salgo quan quiero, sempre i quan complint amb els requisits que estableixin els estatuts. Això també doncs, clar, comporta certa inseguretat, no? Perquè pues, lo de salgo quan quiero, doncs, si ets membre d'una cooperativa, a vegades no ha de ser tan fàcil sortir, perquè al final, si no, doncs, a complir l'objectiu, quan ja hem vist que per tramitar t'estàs anys i panys, doncs clar, s'ha de jugar una mica amb el joc de quan entres i quan surts. Autonomia, es busca de nou que això realment sigui una comunitat, que no hi hagi ningú que tingui més del 51% dels vots i una posició de domini envers de la resta, ni que pugui designar doncs, els òrgans d'administració. Es busca que sigui clarament una comunitat, no una societat, no una empresa. I el tema aquí de la proximitat. Us ho he posat aquí escrit perquè és una mica complexa. O sigui, es parteix del número d'habitants del municipi on està la instal·lació de generació. Imagineu-vos que és un parc fotovoltaic, doncs en funció dels habitants que tingui aquest municipi, les persones o els consumidors que tinguin la seva residència habitual o simplement un punt de subministrament, amb la qual cosa també doncs, segones residències hi poden entrar, i en cas de municipis petits, per exemple, si és de menys de 5.000 habitants, poden formar-hi part els propis habitants del municipi o els dels habitants del municipi colindant, sempre i quan doncs, es compleixi aquesta limitació, que sumats tots no tinguin més de 50.000 habitants i que la població del conjunt del municipi no sigui superior a aquestes. Llavors, en aquests casos, municipis de menys de 5.000 habitants, tothom qui tingui un punt de subministrament o els veïns, sempre i quan no siguin més de 50.000, poden configurar una comunitat energètica. Llavors tu entres dintre de la comunitat, t'informen de quina és la generació que tu pots disposar, tu dius quin és el teu consum o quina és la teva previsió de consum i es van caçant producció amb consum. I llavors, clar, evidentment, quan es tanca, com si diguéssim, el cupo de producció, doncs la comunitat energètica queda tancada, no? Llavors, bueno, doncs, si són municipis més grans, de 5.000 a 50.000 habitants, els mateixos que formin part del municipi, aquí ja no pot sortir del municipi, i si són més de 50.000 encara és més restrictiu, però aquí s'estableix el radi del punt de subministrament a 5 quilòmetres de l'emplaçament de la primera producció. Això és el que primer us deia, que primer eren 500 metres i era un ridícul, i s'ha passat finalment a 5 quilòmetres. Vaig acabant. Bàsicament, el que s'imposa als estats és dotar les comunitats energètiques d'un marc facilitador. Per què? Perquè generar energies renovables és molt complicat. Necessites molts permisos, depèn de quina entitat de planta estiguis pensant. Urbanísticament és molt complexa, ambientalment és molt complexa, hi ha molta tramitació, hi ha molts permisos. Llavors, per llei, diu que s'han d'eliminar els obstacles reglamentaris i administratius injustificats, no? Ahí se deja, ja veurem. Després s'imposa també als titulars de les xarxes, que al final
tu necessites a Endesa, que en cas de Catalunya necessites perquè tu has de generar la teva energia, però ha de transitar per les reds, per les xarxes, i això és també molt complicat. Doncs també es diu que les comunitats energètiques han de tenir un tracte preferent per poder fer ús d'aquestes energies i disposar d'instruments de fàcil accés al finançament i donar suport reglamentari a les capacitats d'utilització. Després aquí hi ha simplement doncs, uns requisits més formals, de que cal omplir unes declaracions responsables i estar al dia, doncs, evidentment perquè ha d'estar controlat, i aquests serien com els aspectes principals de les comunitats energètiques renovables. Ara passaríem a les comunitats ciutadanes d'energia, que en quant a la configuració de la personalitat jurídica és el mateix que ja hem exposat. Bé, doncs el per què hi ha aquests dos tipus de comunitats energètiques, d'energies renovables i ciutadanes d'energia, doncs bé, obeeix a l'experiència europea, no? Que no tenim. Vull dir, bé, per l'experiència, sobretot a Dinamarca, Alemanya i Bèlgica, doncs van entendre que hi havia d'haver aquests dos tipus de comunitats diferenciades. Aquí doncs, ens ho hem copiat perquè ens ho mana la directiva, però més enllà de que ja sí que ho veiem, no? Ja ho veurem al final, farem una comparativa de per què, de quines són les diferències. Per què han d'existir aquestes diferències? Bé, això, en fi, és una cosa que l'experiència unirà dient. Com les comunitats d'energia renovables, les comunitats ciutadanes d'energia, així com les d'energies renovables, estava la directiva de 2018, les ciutadanes d'energia estan a la directiva del 2019 i també tenen una petita transposició en aquest decret llei del 2023. Falta encara el seu desplegament. Aquest desplegament, com deia la Sandra, doncs està en un... No sé si és un projecte o un avantprojecte de llei, que encara no ha arribat a projecte, i en particular doncs, a les comunitats ciutadanes d'energia s'hi dediquen aquests articles, el 2 i després que fa la definició, i del 9 al 13. No? També és una entitat jurídica, vol dir que tingui personalitat jurídica. Jo crec que aquí a Espanya la transposició hauríem de parlar de personalitat jurídica. L'entitat jurídica, com també passa amb les comunitats d'energies renovables, és perquè el règim de personalitat jurídica que hi ha a Europa és molt diferent, diguéssim, no? I bueno, hi ha persones jurídiques que no acaben d'encaixar amb les que hi ha doncs, amb el règim tradicional civil i mercantil i associatiu i cooperatiu espanyol, no? Persona jurídica, abans ha explicat la Sandra, que té tota l'amplitud que té en el dret espanyol. En tot cas, hi ha aquest mínim també de 5 socis, participació oberta i voluntària, controlada per les persones físiques, autoritats locals. Aquí és curiós perquè es repeteix, la directiva sempre diu autoritats locals inclosos els municipis. I llavors el projecte de decret llei també diu, ho copia, no? Inclou els municipis. Aquí més aviat hauríem de posar al revés, no? Municipis i altres entitats locals, no? Però bueno, és això que el projecte de Real Decret Llei copia, va copiant literalment i ho va traduint, no? Entitats locals, petites empreses. Aquí el concepte de petita empresa, com que no està regulat, la PIME sí, ja abans ho hem vist, que està en aquesta recomanació de la Unió Europea i a la legislació espanyola de PIMES, el concepte de petita empresa l'estableix la directiva i el reprodueix el decret llei. Són menys de 50 treballadors i un volum de negoci o balanç anual total que no superi els 10 milions d'euros. També hi han de poder participar els consumidors finals, inclosos els domèstics. És a dir, és una gran obertura. Aquí se'ns planteja també el tema del mínim dels 5 municipis. Poden ser d'una sola categoria, poden ser només ajuntaments. Això s'hauria d'entendre que sí, perquè si no hi ha limitacions, podria entendre que el mínim són 5 de la categoria que sigui.
I aquí hi ha una cosa molt important, eh? De les condicions de participació es dedueix que poden participar altres persones jurídiques. Una cosa és que el control hagi d'estar només a les físiques, ajuntaments i petites empreses. Però això el control, però no està, no s'impedeix que participin altres persones jurídiques. Què vol dir això? I aquí hi ha la primera crida, alto, aquí pot passar alguna cosa rara. Que encara que no tinguin el control, si no tinguin la majoria dels vots, no siguin els que formalment manin, i poden entrar grans empreses. I sembla ser que a Extremadura ja hi ha alguna experiència de, no sé si Endesa, doncs ha promogut. És a dir, formalment, les grans empreses, ni les pimes poden tenir el control, han de ser petites empreses, ajuntaments o persones físiques, però realment aquí la gran diferència entre les comunitats ciutadanes i les d'energies renovables és aquesta, que poden participar grans empreses. No sabem ben bé, l'experiència europea, jo suposo que no és aquesta de participar grans empreses, però aquí veurem com va. Hi ha també, a fi, l'expressió jurídica, doncs és tota la que abans hem vist, no? Hi ha el dubte de les comunitats de regants i d'usuaris d'aigua i les agrupacions d'interès econòmic. El dubte seria que, esclar, que aquestes no són, no hi pot entrar tothom. Per entrar a una comunitat de regants has de ser regant. Per entrar a una comunitat d'usuari d'aigua has de ser regant industrial que utilitza aigua d'aquell aqüífer, o un ajuntament que també utilitza aigua per al seu servei, no?, de subministrament domiciliari. Per tant, doncs, estaria molt bé que les comunitats usuaris de regants poguessin ser elles mateixes comunitats de ciutadanes d'energia, però aquest impediment de qui participi qualsevol seria una pega. Igualment passa amb les agrupacions d'interès econòmic. És a dir, una agrupació d'interès econòmic per si sola també tindria dificultats per ser una comunitat de ciutadans d'energia o inclús d'energies renovables, perquè a una agrupació d'interès econòmic no hi pot entrar una persona física. Una altra cosa és, que això sí que no hi ha cap problema, és que les comunitats de regants, les comunitats d'usuaris d'aigua i les agrupacions d'interès econòmic formin part d'una comunitat de ciutadans d'energia. En canvi, d'energies renovables no, perquè molt probablement, bueno, en tot cas sí, però sempre i quan complissin amb la regla de ser pimes, menys de 250 treballadors, etc. Però vaja, tot això són regles una mica que són regles imaginàries encara, no? Quan això es posi en pràctica veurem aquestes regles i els impediments que plantegen veurem com es van resolent. No? A l'àmbit d'actuació s'ha de limitar al sector elèctric, però el seu objectiu principal ha de ser també qualsevol benefici ambiental. És a dir que el sector elèctric pels beneficis ambientals poden ser molt oberts, tant del punt de vista propi ambiental com econòmic i social. I en tot cas aquest és la finalitat, la finalitat no és l'afany de lucre, no és la rendibilitat financera. Amb la qual cosa això ja veurem com aspectes, doncs, l'aspecte que interessa als municipis, que és si hi ha d'haver expedient o no d'iniciativa econòmica, doncs és el que veurem que es posa en qüestió. Com les comunitats d'energies renovables, com us deia, això és qüestionable que si s'ha de seguir o no l'expedient d'iniciativa econòmica, que està a l'article 86.1 de la llei bàsica de règim local i després que està desplegat a la llei municipal i de règim local de Catalunya, el text refós i en els ROAS. L'activitat de les comunitats ciutadanes s'estén a tota classe d'energia, producció, consum, emmagatzament, venda, serveis energètics, recàrrega de vehicles elèctrics, és a dir, aquí ja es poden fer moltes més coses, i altres serveis als seus socis, sempre que estiguin serveis relacionats amb l'energia. Per exemple, també es podria pensar
amb l'energia tèrmica per calefacció i aire condicionat. Això no ho diu, però això és una cosa, doncs, en fi, no és comú a Catalunya, però hi ha experiències al respecte, no? El polígon La Granja, Molins de Rei, o Diagonal Mar, no? Bueno, això és una cosa que aquestes comunitats podrien facilitar més que no pas les comunitats d'energies renovables. El projecte de Reial Decret preveu també que es puguin dedicar a la comercialització, és a dir, que puguin ser comercialitzadors. Ja sabeu que el negoci elèctric s'ha de dividir i les empreses s'han hagut de separar: producció, distribució, comercialització. Després hi ha el truco de l'Almendruco, que tenim Endesa Distribució, Endesa Producción, Endesa Distribución y Endesa Comercialización, ¿no? I Gas Naturgi també té els tres trossos, les tres activitats separades. El projecte de Real Decret espanyol només permet a les comunitats ciutadanes dedicar-se, per suposat, a la producció, això sí, òbviament, però només els permet la comercialització, no la distribució. Per exemple, en el cas aquest tan rellevant de Bèlgica, d'aquesta mancomunitat de municipis, quan els hi van imposar, perquè ja a Bèlgica això de la separació és més estricta, no es pot fer el truco de l'Almendruco com aquí, allà quan se'ls va imposar la separació d'activitats, allà havien de triar-ne una només, i aquesta mancomunitat belga, Aspiravi, a l'hora de triar, què va fer? Es va quedar amb la distribució, la xarxa de distribució. La producció és una cosa que es podia anar muntant aïlladament, creant societats, diguéssim, per cada instal·lació, per cada parc, per cada planta fotovoltaica, i la comercialització és la facturació, diguéssim, perquè tinguem en compte que la comercialització funciona amb el que el distribuïdor pot portar als usuaris. Per tant, les pèrdues són a càrrec del distribuïdor. El comercialitzador té pèrdua. El comercialitzador pràcticament és lectura de comptadors i emissió de factures i prou. Aquests belgues es van quedar amb la distribució, perquè és el més sòlid del negoci elèctric. Aquí la directiva no prohibeix, no diu que es puguin dedicar a la distribució, però en canvi el projecte espanyol sí que prohibeix la distribució. Veurem com acaba. Només admet la comercialització, és a dir, el de les factures. Els que finalment ens cobren els comercialitzadors, el que ens cobra a casa, diguéssim. Les comunitats ciutadanes també han de ser obertes i pot participar a tothom. Aquí hi ha una especial menció a les público-privades, no sé què vol dir això de público-privada, bueno, doncs no sé, poden ser, en lloc de participar a l'Ajuntament, la millor, doncs l'Ajuntament el que fa és que hi participi una empresa mixta seva, no? Una empresa mixta d'aigües, doncs pot participar, no? Sempre amb els requisits que hem vist exigibles i les condicions que no hi hagi condicions discriminatòries ni injustificades. La participació és lliure i voluntària, la gent pot entrar i sortir quan vulgui, no, ben entès que per sortir han d'haver-hi unes regles, per sortir com a mínim, doncs, com a qualsevol societat o associació, s'han d'haver pagat els deutes, per exemple, i altres, no? L'autonomia, i aquí tornem amb el tema d'aquí del control, ningú pot tenir més del 51% dels vots. Esclar, aquest control, doncs, en comú, amb aquesta regla que ningú pot tenir la majoria, doncs està, a més a més, s'ha de concentrar a les persones físiques, ajuntaments i petites empreses, en el sentit de petites micros que abans hem vist. Però, com us deia, res impedeix que hi hagin, com a membres de la comunitat ciutadana, altres empreses, que no poden tenir el control, però hi poden ser. En aquest supòsit, aquestes empreses són molt grans, encara que no tinguin el control formal, si ells paguen la inversió, en fi, el seu pes pot ser important, no?
els consumidors finals també hi han de ser, hi han de poder ser presents, eh? Per tant, doncs, en fi, això que ja poden ser els consumidors finals, doncs és com això i com a les comunitats de renovables, no? És a dir, que tothom pot ser-hi, eh? Vull dir que a les comunitats renovables hi ha el tema més el tema del límit territorial, aquí el tema territorial no hi ha aquest límit territorial pels consumidors finals. Els consumidors finals que formen part de la comunitat ciutadana, això és important, poden realitzar l'autoconsum individual o col·lectiu del que parlava abans la Sandra a través de la comunitat, cosa que facilita molt les coses, no? En quant al règim jurídic de constitució, doncs, com a les comunitats de renovables, és molt senzill. Declaració responsable s'eleva aquesta declaració a la Direcció General de Política d'Energia, bueno, el Ministeri ara de Transició Ecològica i llestos, no? Aquí es podria qüestionar com a les comunitats de renovables, doncs, si aquest registre doncs no podria ser de cada comunitat autònoma en lloc del Ministeri. Eh? Aquest registre s'ha doncs, de fer públic. Eh? Respecte a la participació transfronterera no hi ha cap previsió, ni per les d'energies renovables ni les comunitats ciutadanes. Però tampoc s'ha d'entendre que estigui prohibida. Vull dir, eh? És a dir, per exemple, la mancomunitat que ja existeix entre Portbou i Cervera, per exemple, doncs sí, també es pot dedicar a aquest tipus d'activitats d'energia sense cap impediment, diguéssim, no? Eh? Aquí, en tot cas, hi ha un conveni entre França i Espanya que regula aquestes coses, no? I, per exemple, ha permès aquest hospital transfronterer de Puigcerdà, diguéssim, no? En fi, això no ha de ser problema, inclús al contrari, doncs, més aviat el que s'hauria és promoure aquest tipus de comunitats transfrontereres, no? Passem a veure les diferències, no? Hem vist les comunitats d'energia renovable, les comunitats de ciutadanes d'energia i passem a veure les diferències, eh? Les principals diferències, començant pel començament, eh? Entre el consum i les comunitats són dues. L'autoconsum col·lectiu, no parlem de l'individual, perquè l'individual és l'individual, el autoconsum col·lectiu no exigeix personalitat jurídica única, i en canvi les comunitats energètiques sí. Eh? L'autoconsum col·lectiu no està en el mercat elèctric, mentre les comunitats sí, perquè com a mínim són productores, això és inevitable, però a més les d'energies, les de ciutadanes, poden ser comercialitzadores. De moment aquí cap comunitat pot ser distribuïdora, però veurem com acaba això, no? Eh? Les comunitats d'energies renovables i les de comunitats ciutadanes d'energia tenen les següents diferències. Eh? Les empreses sòcies de les de renovables han de ser pimes, persones físiques i ajuntaments, però pimes, eh? Mentre que les comunitats ciutadanes pot ser qualsevol empresa. Una altra cosa és que després el control no el pot tenir qualsevol empresa, sinó que el poden tenir les mini-empreses, les de menys de 50 treballadors. Eh? La participació sempre ha de ser oberta, lliure i voluntària en les dues classes de comunitats. La comunitat d'energies renovables està limitada per criteris de proximitat territorial, limitació geogràfica que no tenen les comunitats ciutadanes. El control de les comunitats d'energies són tots els socis i el de les ciutadanes l'han d'exercir les persones físiques, les entitats locals i les petites empreses. Amb l'accent a les petites empreses. Eh? Les grans empreses hi poden participar però no poden tenir el control. En canvi, a les d'energies renovables les grans empreses no hi poden participar de cap de les maneres. Eh? La finalitat és la mateixa, eh? És a dir, beneficis ambientals, econòmics i socials sense afany de lucre o sense que l'afany de lucre sigui el principal. Una altra cosa és que hi hagi afany de lucre, però aquest lucre doncs, sempre tingui la condició que s'ha de reinvertir. S'ha de reinvertir en les activitats de la comunitat, ja sigui per millorar-les o per
per extendre-les. Les comunitats d'energia renovable estan limitades a la producció, consum, emmagatzament i venda d'energies renovables. Les comunitats de ciutadanes, en canvi, es poden dedicar a tota classe d'energies, inclús abans hem apuntat la tèrmica, serveis d'eficiència energètica, recàrrec de vehicles elèctrics i altres serveis. I a més, d'acord amb la directiva, també es podria estendre a la distribució, cosa que, esclar, es podria arribar a constituir amb autèntics competidors. És a dir, una comunitat ciutadana que ho fa tot, producció, distribució i comercialització, realment pot ser un competidor important. Podria, en teoria, i més si hi ha una gran empresa, en fi. Però tot això, una mica això ja es veurà. De moment, ja hem vist que la distribució a Espanya està prohibida sobre la lletra del projecte de decret i només s'ha vist la comercialització. Les comunitats d'energies renovables estan sotmeses a delimitació poblacional i territorial, mentre que les ciutadanes no tenen aquesta limitació. Encaix competencial, i aquí potser arribarà, seria la part que ens pot interessar, ens interessa tot per conèixer què són les comunitats, no? Però doncs, a l'hora de veure què ha de fer o què pot fer un ajuntament al respecte, això és una competència, home, és una competència, aquí també hauríem de distingir les competències de la titularitat dels serveis, no és el mateix, Es té competència en matèria d'aigües, però fins que no s'ha assumit la titularitat del servei d'aigües a través de l'expedient de municipalització i establiment del servei, doncs es té la competència però no es té la titularitat. Això està clar. Com a competència, doncs home, sí, estaria entre les competències sobre medi ambient urbà. Això de la llei en base a la llei de règim local i modificada per l'RSAL, no? A l'Estatut d'Autonomia de Catalunya també hi trobem polítiques de protecció del medi ambient i desenvolupament sostenible. El text refós de la llei municipal de Catalunya tenim com a competència la protecció del medi ambient. A més, la llei del sector elèctric ha previst la participació de les entitats locals. És a dir, quan la llei del sector elèctric es modifica per transposar les directives, preveu la participació de les entitats locals en dues classes de comunitats. Ara bé, el que està clar és que en aquestes competències, a l'hora de fer-se efectives, el que sí que no poden, com amb altres competències, els ajuntaments o altres entitats locals no poden exercir les seves potestats exorbitants. No poden expropiar, no poden aprovar un reglament, no poden posar multes, és a dir, estan en el sector privat, diguéssim, no poden exercir privilegis públics. Això ha de quedar clar. Llavors la pregunta ja, que després, si no poden exercir potestats perquè és una activitat privada en la que hi poden estar els ajuntaments, això és iniciativa econòmica, ja ho resoldrem. En tot cas, ja entrant al tema de la iniciativa econòmica, és clar, la iniciativa econòmica, òbviament, és obligada, però això seria una altra cosa, que no n'hem parlat aquí, però que també existeix i pot existir, que és que un ajuntament es faci promotor. Això és una cosa diferent. L'ajuntament, la mesura que té reconegut per la Constitució, té potestat d'iniciativa pública econòmica, doncs pot ser promotor. La iniciativa pública econòmica penja de la Constitució, que la reconeix a tots els poders públics, en particular per la gestió de serveis públics essencials amb monopoli o sense. Això es tradueix a l'article 86.1 de la llei de règim local, modificada per l'RSAL, que reconeix la iniciativa pública dels ens locals, l'article 86.1
a la Xina 86.2, eh? Perdó, és l'article 86.1 està equivocat, eh? El 86.1 és el monopoli, la municipalització de monopoli dels serveis públics essencials. El 86.2 és... no, al revés, ho dic al revés, sí. El 86.1 és el que reconeix la iniciativa pública econòmica i el 86.2 és el que refereix ja als serveis públics, eh? Que van coses molt diferents, eh? 86.1, mercat, iniciativa pública econòmica, 86.2, serveis essencials. Aquest tema històricament en el dret local ha estat barrejat, és a dir, es confonia, perquè originalment, quan es van creant els principals serveis públics econòmics, doncs es concep que això és una iniciativa econòmica local, però és una iniciativa econòmica local que es fa efectiva com a servei públic. I així, per exemple, parlant de l'energia elèctrica, l'energia elèctrica és un servei susceptible de municipalització, com ara l'aigua, el sanejament dels residus, a l'Estatut Municipal de 1925, a les lleis municipals de 1934 de Catalunya i 1935 de la Segona República Espanyola, però es manté a la llei de règim local de 1955. I hi ha hagut a Espanya i a Catalunya hi ha hagut exemples, no? Actualment, aquí més avall en tenim un, no?, que és el de l'Ajuntament de Centelles, que tota la vida ha tingut doncs, la seva empresa elèctrica, que per obligació, per imposició de la llei del sector elèctric, la va haver de dividir en tres, no? Electra, ves aquí, té gràcia, no?, perquè el nom del municipi ja té Electra Centelles, eh? Ja, eh? Doncs té Electra Centelles producció, Electra Centelles distribució i Electra Centelles comercialització. L'Ajuntament de Barcelona també ha fet alguna iniciativa de comercialització, però només de producció a partir de l'energia que es produeix a la incineradora de Besòs i de comercialització. Bé, no, no, perquè, esclar, no, la comercialització de Barcelona pretenia estar basada amb l'energia produïda a Besòs per la incineradora, però aleshores aquí, dins del mateix equip de govern, els van cridar a l'auto, van dir, ep, això de la incineració no és renovable. I aleshores doncs van deixar de comercialitzar l'energia de la incineradora, van posar un concurs la compra d'energia per comercialitzar, i qui va guanyar el concurs? Endesa. En fi, bueno, el 85 encara hi havia el gas, el 85 encara hi havia el gas encara és susceptible de municipalitzar. Passa que allò era un residu tècnic, no? Perquè el servei de gas municipalitzable es referia al que s'havia dit gas ciutat, és a dir, que és el gas fabricat, eh? El gas fabricat ha desaparegut ja, no? des que el gas, el servei de gas, doncs, tant per enllumenat, que és l'origen del servei públic municipal, com el gas doncs, d'ús domèstic, doncs és gas natural importat, d'Argèlia o d'on sigui, no? O de Rússia. Ara, això de la municipalització del gas no tenia sentit, i amb la llei d'hidrocarburs del 88, és a dir, tres anys després de la llei de règim local, doncs això del gas desapareix. Una cosa que ha passat desapercebuda, que és a l'RSAL, el 2003, hi havia un altre servei d'energia, molt novedós, el 85, quan llegíem la llei de règim local, ostres, tu, servei essencial de calefacció, ostres, això aquí no sabíem què era. Això es va posar perquè algú que ens... En fi, que ens... coneixia quan anava això a Europa, i doncs això a Europa Central i al Nord és molt normal. Algunes ciutats de... És normal que hi hagi un servei de calefacció, allà de calefacció, pot ser d'aire condicionat tècnicament, que és el que ja diuen al mar, però, clar, al centre i al nord d'aire condicionat no necessiten fins ara, a partir d'ara, vés a saber què passa, no?
però hi havia serveis centrals, ja no d'un edifici, sinó de ciutats senceres. Hi ha alguna ciutat, em sembla que és Àustria, que fins i tot tenen un servei de calefacció que va per sota les voreres, perquè així no geli, no faci gel la vorera i la gent no es foti de lloros, diguéssim, no? Potser una cosa molt novedosa, ostres tu, calefacció, no? I aquí va haver-hi experiències, doncs, en fi, a Molins de Rei, Polígon La Granja, després aquí diuen al mar, que diuen al mar feia servir, o fa servir, l'energia de la incineradora del Besòs. I esclar, llavors feia servir, aquí sí, aire condicionat, i al mateix temps, doncs, al mateix temps, calefacció i aire condicionat. La ressal d'aquest servei el va suprimir. Jo encara és hora que vegi que ningú es queixa. És a dir, ni la Federació Espanyola de Municipis, la catalana, molta història de la municipalització i la remunicipalització, però es carreguen això i ningú ha dit res. I tot, jo ho conec perquè al despatx ens ho van arribar a consultar. Molts ajuntaments, per exemple, gallecs, a Galícia hi ha molta aigua termal, i aleshores hi havia alguns municipis gallecs que volien muntar un servei de calefacció municipal amb les aigües termals que tenen. No sé, per exemple, a Orense, passeges per Orense i allà hi ha un parc que és un balneari d'aigües termals. Jo no sé com haurà quedat, però bueno, això fa molts anys, no sé. En tot cas, ja no com a servei públic municipalitzable, però sí que com a iniciativa pública econòmica els ajuntaments poden entrar en el sector de l'energia. Ho poden fer, però ja com a activitat econòmica de mercat, és a dir, entrar en competència amb el mercat. Això no té res a veure amb les comunitats. Les comunitats més aviat són el contrari. Les comunitats són una excepció a la liberalització del sector elèctric. És a dir, el sector elèctric, com altres, el dels transports aèris, doncs, de mica en mica el transport per ferrocarril, estan liberalitzats a Europa. L'energia elèctrica també, o l'energia en general, però una excepció del propi ordenament europeu són les comunitats d'energia, són una excepció a la liberalització. Aquesta excepció a la liberalització, que són les comunitats, res té a veure amb la iniciativa econòmica pròpiament dita dels ajuntaments fent energia. L'exemple, suposo que l'Ajuntament de Centelles no han fet cap expedient d'iniciativa pública econòmica, perquè això ho tenen de tota la vida, no sé, dels anys 30 o així, no?, però l'Ajuntament de Barcelona sí que ho va fer per la comercialització i actualment l'Ajuntament de Vandellòs té en tràmit un expedient d'iniciativa econòmica per establir un parc eòlic important. Aquí, en aquests exemples municipals, no els hem de confondre a vegades amb empreses privades de producció, distribució i comercialització que hi ha alguns municipis, però són privades. A Ripoll hi ha dues privades, que tenen tot, que a més hi ha Endesa, però són privades, no sé, van venir pel despatx, no sé com es deien, perquè a més estaven en competència, es barallaven per veure qui portava l'energia, un polígon nou, qui anava a un Mercadona, diguéssim. O, per exemple, un altre cas molt conegut és el de Caldes de Malavella, que hi ha l'Electra Caldenca, però que és privada, no és de l'Ajuntament. Si es vol fer iniciativa econòmica, doncs, per qualsevol activitat, per l'energia o per posar una fàbrica de sabates, no? La fàbrica de sabates no és cap anècdota, això va passar als anys 90 en molts municipis d'Alacant, amb molta indústria de sabates, quan va entrar molta competència dels xinos, doncs moltes fàbriques de sabates de diversos municipis d'Alacant estaven a punt de fer fallida i els ajuntaments van entrar en l'accionariat per evitar que les empreses tanquessin i, per tant, que més de mitja poble se'n anés a l'atur. O sigui, no dic fabricar sabates, però això ha passat.
És a dir, els ajuntaments per fer iniciativa econòmica. Hi ha un expedient que s'ha de crear una comissió d'estudi, una memòria, un projecte, una presa en consideració pel ple, informació pública i aprovació definitiva. Aquí, a diferència de l'expedient de municipalització, no l'aprovació final, més enllà de la definitiva, no ha d'anar al govern. Aquí s'acaba amb l'acord del ple. En tot cas, sí que aquesta iniciativa econòmica ha de tenir una comptabilitat separada de la de l'Ajuntament, precisament perquè una de les regles principals és que la iniciativa pública econòmica no ha d'actuar amb ajuts públics i en particular del propi Ajuntament. És a dir, no s'ha de vendre les sabates a preu més baix que la competència perquè l'Ajuntament enxufa ingressos pressupostaris. Per tant, perquè no hi hagi aquest dumping públic, el millor per tenir una comptabilitat separada és crear una societat. Perquè jo crec que els interventors es tornarien bojos portant una comptabilitat separada del mateix Ajuntament. Escolta, crees una SAU, una anònima unipersonal o una SL i ja està. Llavors aquí entrem a la gran qüestió. La gran qüestió, els ajuntaments per participar en una comunitat d'energies renovables o en el seu cas una comunitat ciutadana d'energia, però el més propi és que un ajuntament promogui una comunitat d'energies renovables, no? Doncs ha de seguir o no el procediment d'iniciativa pública econòmica. És iniciativa pública econòmica la comunitat d'energia? Això és molt discutible. Jo entenc que no, perquè no hi ha afany de lucre. L'afany de lucre no és, en tot cas, l'afany de lucre no és la finalitat principal. A la comunitat ciutadana tampoc. Passa que a la comunitat ciutadana hi ha una excepció que s'hi exigiria a l'expedient d'iniciativa econòmica, que és que aquesta comunitat ciutadana es dediqui a la comercialització. És a dir, a la comercialització a tothom que vulgui, és a dir, a la comercialització oberta més enllà de la comunitat, s'entén. En aquest cas sí que aquesta comunitat ciutadana d'energia que tingui per objecte la comercialització, en aquest cas sí que no hi ha dubte que sí que ha de tramitar un expedient d'iniciativa pública econòmica amb la seva complexitat que hem vist. En el cas que finalment el Real Decret espanyol també permetés la distribució, per suposat, perquè les directives no ho prohibeixen. Aquesta excepció, que no sigui necessari l'expedient d'iniciativa econòmica, jo el defenso per això. Per què? Primer, perquè no hi ha afany de lucre, i segon, perquè tant el text refós de la Llei Municipal de Catalunya com el ROAS exclou de l'expedient d'iniciativa econòmica exclou l'explotació del patrimoni. Quan ho diu això la Llei Municipal, el ROAS, clar, refereixen a l'explotació del patrimoni la tradicional, l'Ajuntament que té boscos, no? L'Ajuntament que té boscos, doncs, home, aquests boscos els explota, doncs, els talla i té una serreria i ven els arbres tallats o ven ja els taulons. La qüestió seria, home, si l'Ajuntament ja posa una fàbrica de mobles i d'interiorisme, doncs, home, això ja, això és iniciativa econòmica, però mentre es limiti l'explotació ordinària del patrimoni, doncs no ha de fer cap expedient especial. Jo crec que amb l'energia seria el mateix. L'energia sempre que estiguéssim en el marc d'una comunitat, no que és muntar un projecte de parc eòlic del propi Ajuntament. Aleshores sí. Però bé, el cas és que l'experiència que coneixem, que és la del Prat, doncs allà al Prat el Prat té constituïda una comunitat d'energies renovables i allà l'interventor es va posar ferruco i els va exigir l'expedient d'iniciativa pública econòmica. Un ferragós que és, tal, és una paperassa important, no? Però tant, home, doncs mira, per seguretat jurídica, o més que per seguretat jurídica, per tranquil·litat, diguéssim, i perquè no hi hagi pegues, potser sí que s'ha de tramitar aquest expedient, però que jo crec que per l'objecte de les comunitats energètiques no seria imprescindible. Bé, doncs comencem la segona part.
a càrrec d'Ivan Hernández, que també doncs, és advocat del nostre despatx de Tornos. Ell està a l'àrea de Medi Ambient, que dirigeix la Glòria Verdaguer, i doncs, el tema és el que està al programa, no? L'avaluació ambiental estratègica, l'elaboració de planejament urbanístic. Doncs, Ivan, endavant. Hola, bon dia a tots. Se m'escolta bé? Sí? Bueno, com molts de vosaltres sabreu, els últims anys doncs, ha crescut exponencialment el nombre de pronunciaments judicials que declaren la nul·litat de ple dret d'instruments de planejament urbanístic, especialment a Catalunya, ja sigui per vicis formals o vicis substantius. A nivell de planejament general, els exemples més famosos són el PDU de la Gran Via Biopol, el PDU del Centre Direccional del Vallès, els POMs de Tiana, el POM de Tarragona, el POM de Tallà i més recentment el de Piera, per diversos defectes. En part, aquesta proliferació de sentències anul·latòries és pel rigorós i complex procediment de tramitació del planejament urbanístic arran de la legislació sectorial. I una d'aquestes afectacions sectorials que ha motivat diverses sentències és precisament l'avaluació ambiental estratègica del planejament urbanístic, de la qual us parlaré avui. Bé, més que una sessió formativa convencional, m'agradaria centrar aquesta ponència en els aspectes pràctics més controvertits a nivell jurídic de l'avaluació ambiental i en els aspectes que més s'han posat de relleu en els darrers pronunciaments judicials. Així, no parlaré de forma detallada quines són les fases concretes, els terminis concrets i els aspectes més tècnics del que és l'avaluació ambiental estratègica ordinària o simplificada. Respecte a aquests extrems, si voleu estar informats sobre quin és el procediment i els terminis concrets, ja el Departament de Territori i la Diputació de Barcelona tenen dos PowerPoints molt exemplificatius i molt útils penjats a les seves pàgines web. Bé, crec que la primera pregunta que ens hem de fer abans de començar a parlar de l'avaluació ambiental és per què s'han d'avaluar ambientalment els plans urbanístics, d'on prové aquesta exigència legal, des de quan és exigible i a quins plans s'aplica. Doncs bé, l'avaluació ambiental no deixa de ser conseqüència indirecta de la Constitució espanyola. L'article 45.2 de la Constitució del 78 determina que els poders públics han de vetllar, defensar i restaurar el medi ambient. Arran d'això, tots som conscients de que al segle passat es van produir moltes macropromocions urbanístiques tant a Europa com a Espanya com a Catalunya que no sempre eren respectuoses amb el medi ambient. I arran d'això, als anys 80 i 90 va sorgir aquest sentiment de conscienciació social sobre la necessitat d'aprofunditzar més en la defensa del medi ambient i avaluar les repercussions de l'activitat urbanística. Aquí ens anem a l'any 85, que el Consell Europeu aprova la directiva 85/337 relativa a l'avaluació ambiental de projectes. Aquesta primera directiva obligava a avaluar l'impacte ambiental dels projectes urbanístics, no del planejament urbanístic. Aquesta és la primera fase, el primer antecedent legislatiu que tenim de l'actual avaluació ambiental estratègica del planejament. Aquesta directiva primigènia va utilitzar tècniques legislatives que avui dia encara són utilitzades per la legislació d'avaluació ambiental del planejament, tal com és la distinció entre diferents classes de projectes, que seria similar a la distinció actual entre l'avaluació ambiental estratègica ordinària i simplificada. També recull un annex amb les diferents tipologies de projectes i preveu l'obligació d'elaborar un informe ambiental a incorporar dins aquest procediment d'avaluació. Aquesta directiva va ser transposada a l'ordenament jurídic estatal mitjançant el Reial Decret Legislatiu 1302/1986, un any després d'aprovar la directiva. Bé, arran d'aquesta primera directiva, durant els anys 90, va sorgir la necessitat de superar aquesta fase prèvia d'avaluació de l'impacte ambiental dels projectes per anar un pas més enllà i començar a avaluar el planejament urbanístic que dona cobertura a aquests projectes. És aquí quan s'aprova la directiva 2001/42/CE del Parlament i del Consell de 27 de juny del 2001 relativa a l'avaluació de determinats efectes del planejament urbanístic i dels programes.
El contingut d'aquesta directiva s'ha de tenir molt present, doncs, les lleis catalanes i estatals que regulen actualment l'avaluació ambiental estratègica del planejament urbanístic són desenvolupament directe d'aquesta directiva i, a més, pel seu rang jeràrquic, les seves previsions no poden ser vulnerades. És per aquest motiu que aquesta directiva resulta tan important. La principal crítica que se li va fer a aquesta directiva és el seu caràcter molt abstracte. Al final, l'article 3 de la directiva determinava que s'havien de sotmetre i determina que s'han de sotmetre a avaluació ambiental els plans urbanístics que estableixin el marc per a l'autorització de projectes sotmesos a avaluació d'impacte ambiental, conforme a la directiva del 85 ja comentada, i tots aquells plans i programes diferents als anteriors quan els estats membres decideixin que aquests plans tenen efectes significatius sobre el medi ambient. Clar, aquí la directiva està donant un marge de discrecionalitat molt ampli als estats i va ser una de les principals crítiques que se li va fer. Molt bé, tenim una directiva, però com l'aplico? En canvi, sí que hi ha aspectes molt útils de la directiva, com són que la directiva preveu que l'avaluació ambiental s'ha de fer durant la fase preparatòria del pla i no és possible fer-la en fases posteriors de la tramitació, que també preveu que s'ha d'elaborar un informe mediambiental i incorporar-lo a aquesta avaluació ambiental estratègica, que en aquest informe s'han de reproduir quins són els efectes que un determinat pla pot tenir sobre el medi ambient. Preveu la incorporació d'un estudi d'alternatives raonables, que és un dels aspectes actualment més importants del que és el procés d'avaluació ambiental estratègica del planejament, i també preveu que aquesta avaluació ambiental s'hagi de sotmetre a informació pública per tal de veure què té la ciutadania a aportar respecte a aquest pla en concret. Bé, el termini per transposar aquesta directiva a l'ordenament jurídic o l'espanyol o al català, hi havia certes discrepàncies de qui era competent per transposar-la, finalitzava el 21 de juliol del 2004. A partir d'aquesta data, que ja us aviso, no es va transposar igual que mai es transposa res a l'ordenament jurídic intern, en principi, en virtut dels efectes directes de la normativa europea, aquesta directiva resultava aplicable directament a Catalunya i als plans urbanístics de Catalunya. Què passa? Que, com he dit, era una directiva que generava molta inseguretat jurídica, perquè realment no sabies a quins plans s'havien d'avaluar ambientalment i quins no. Per solucionar precisament aquesta inseguretat jurídica, el 2004 es va aprovar a Catalunya la llei 10/2004 de 24 de desembre, per la qual es va modificar la llei d'urbanisme de l'any 2002. Amb aquesta modificació s'introdueix un règim transitori a la llei d'urbanisme del 2002 per tal d'establir quins plans urbanístics s'han d'avaluar ambientalment mentre no es transposi realment la directiva. Quins són aquests plans urbanístics? Bé, aquesta llei va entrar en vigor el 31 de desembre de 2004. És a dir, des del 31 de desembre de 2004 ja hi havia l'obligació legal vigent d'avaluar ambientalment el planejament urbanístic. Aquesta disposició transitòria era desconeguda per molts ajuntaments i per molts promotors. I la veritat que des del 2004 fins a 2006-2007 es van fer autèntiques barbaritats en la tramitació del planejament, ometent totalment aquesta avaluació ambiental. Quins plans s'havien d'avaluar ambientalment? Els POUM, les modificacions dels POUM que alterin la classificació o qualificació urbanística del sòl no urbanitzable, el planejament urbanístic derivat per a la implantació en sòl no urbanitzable de determinades instal·lacions o serveis, els plans parcials de delimitació, és a dir, els que fan passar el sòl de sòl urbanitzable no delimitat a sòl urbanitzable delimitat, i els instruments que novament estableixin el marc per autoritzar projectes sotmesos a avaluació d'impacte ambiental, que això sí que deriva directament de la directiva. Aquests instruments de planejament havien d'incorporar necessàriament un informe mediambiental que expliqués quins són els efectes que pot tenir el pla sobre el medi ambient i s'havia de sotmetre aquest informe mediambiental a informació pública. Com he dit, aquesta norma és prou desconeguda pels operadors jurídics. És prou important tenir-la en compte. Jo en conec personalment i he treballat amb uns quants
POUM i modificacions del POUM que no van ser avaluats ambientalment en el seu dia en base a aquestes normes i ara estan tenint problemes d'impugnacions indirectes del planejament i veurem com es soluciona. També aquesta mateixa disposició transitòria de la llei del 2002 va ser incorporada també a la llei d'urbanisme del 2005 de forma idèntica. Per tant, a partir de l'entrada en vigor de la llei d'urbanisme del 2005, seguia vigent aquesta obligació d'avaluar ambientalment el planejament urbanístic. D'aquí saltem a la transposició a nivell estatal de la directiva del 2001. Que es va produir l'any 2006 amb la llei 9/2006 de 28 d'abril sobre avaluació dels efectes de determinats plans i programes sobre el medi ambient. Aquesta llei estatal va entrar en vigor el 30 d'abril del 2006. La llei estatal, igual que fa la directiva, al final, com l'Estat no té competència en matèria urbanística, les lleis estatals no estan adaptades a la realitat jurídica de l'ordenament urbanístic de Catalunya. Per tant, la llei estatal no et parlarà de POUM, de plans parcials o de plans de millora urbana. Els plans de millora urbana a Madrid no els tenen, per exemple. Et parlarà molt en abstracte. Per tant, la llei estatal deia que s'havien de sotmetre a avaluació ambiental els plans que establissin el marc per la futura autorització de projectes sotmesos a avaluació d'impacte ambiental i també els plans que afectin a la xarxa Natura 2000. I a més d'això, qualsevol altre pla amb efectes significatius sobre el medi ambient. Aquesta competència per a decidir si un pla té o no efectes significatius es va atribuir a l'òrgan ambiental autonòmic que actualment coneixem com a OTA. Vale. Amb l'entrada en vigor d'aquesta llei 2006, també a nivell estatal es va acabar una mica amb aquesta inseguretat jurídica que hi havia derivada de la falta de transposició de la directiva. Qualsevol podria pensar que amb l'entrada en vigor d'aquesta llei estatal deixaven d'estar en vigor les disposicions transitòries de la llei d'urbanisme del 2002 i del 2005, perquè establien mentre no es transposi la directiva 2001 a l'ordenament jurídic. El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ens ha dit que no és així, que una cosa és la transposició de la directiva a nivell estatal i una altra cosa és que Catalunya, en virtut de les seves competències constitucionals en desenvolupament del medi ambient, doncs pugui fer ús d'aquesta transposició. Per tant, seguir estant vigent les previsions de la transitòria de la llei d'urbanisme del 2005. Per exemple, el TSJ de Catalunya, a la sentència 105/2012 de 10 de febrer, que posteriorment us podré passar si us interessa, va declarar la nul·litat de ple dret del POUM de Palafrugell per omissió d'aquesta avaluació d'impacte ambiental en base tant a la llei estatal com a la llei autonòmica. I el mateix va fer a la sentència 376/2015 de 29 de maig, que declara la nul·litat de ple dret de Senterada, un municipi petit del nord, precisament per omissió de l'avaluació d'impacte ambiental. Aquí, bueno, el TSJ doncs, argumenta que, bueno, ve a dir que és que no hi ha una avaluació ambiental, que no es pot substituir una avaluació ambiental per tres pàgines a la memòria dient que el POUM està conscienciat amb els aspectes medioambientals del municipi. Això no funciona així. D'aquí saltem tres anys endavant, fins l'any 2009, quan es va aprovar la llei catalana 6/2009 del 28 d'abril d'avaluació ambiental dels plans i programes. Aquesta sí que és la transposició real a l'ordenament jurídic català de la directiva del 2001. I amb l'entrada en vigor d'aquesta llei sí que es deroguen les disposicions transitòries de la llei d'urbanisme del 2005 relatives a l'avaluació ambiental del planejament. Aquesta llei 6/2009 extén molt a molts altres supòsits el quan s'ha d'avaluar ambientalment el planejament urbanístic i constitueix doncs, una llei ben feta que actualment continua vigent però que, com veurem a continuació, no està adaptada a la llei estatal, fet pel qual no es poden aplicar tots els seus preceptes. Després ho veurem bé.
A quins plans urbanístics sotmet la llei 6/2009 a avaluació ambiental? Doncs sotmet els POUM, els plans parcials urbanístics de delimitació, els plans en sòl no urbanitzable que implantin activitats o altres serveis tècnics, els mateixos que establia les transitòries de la llei d'urbanisme, i els plans urbanístics que puguin tenir efectes significatius sobre el medi ambient. A més, la llei 6/2009 va afegir uns altres supòsits, que és que determinats plans s'han de sotmetre a avaluació ambiental en cas que així ho determini l'òrgan ambiental en una decisió prèvia d'avaluació ambiental. No us quedeu amb aquest concepte de decisió prèvia d'avaluació ambiental perquè, com us he dit, no està adaptat a la llei estatal del 2013 que veurem a continuació. Per tant, és un concepte que no es pot fer servir perquè vulnera la legislació bàsica. Però bueno, el que determinava la llei del 2009 és que, si així ho determinava l'OTA, s'havien de sotmetre a avaluació ambiental els plans urbanístics que estableixin l'ús de zones d'àmbit territorial reduït, els plans directors urbanístics, els plans parcials urbanístics que desenvolupin planejament general que no ha estat objecte d'avaluació ambiental i qualsevol altre pla urbanístic quan el promotor ho sol·liciti expressament. I també s'havien de sotmetre a avaluació ambiental algunes modificacions del planejament urbanístic general. Com us he dit, aquesta llei va entrar en vigor l'any 2009. En aquest moment sí que resultaven d'aplicació totes aquestes previsions, perquè la llei estatal del 2006 no estava tan desenvolupada com la posterior llei del 2013, que aquí ja entrem en una contradicció entre l'ordenament jurídic estatal i l'ordenament jurídic autonòmic. Arribem a un dels moments claus, que és la llei estatal 21/2013, de 9 de desembre, d'avaluació ambiental, popularment conegut com a LEA, que aquesta deroga la llei del 9/2006 estatal i aprofundeix molt més en el règim d'avaluació ambiental del planejament urbanístic. Aquesta llei constitueix actualment la llei estatal vigent en matèria d'avaluació d'impacte ambiental, com molts de vosaltres sabreu. Per primera vegada, la principal novetat d'aquesta llei és que distingeix entre l'avaluació ambiental estratègica ordinària i la simplificada, concepte que fins ara no havíem vist abans a les anteriors lleis. La llei estatal, igual que feia la seva precedent de l'any 2006, determina quins plans han de ser objecte d'avaluació ambiental, però com us dic, com l'Estat no té competències en matèria urbanística, tampoc et diu s'han d'avaluar ambientalment amb l'avaluació ordinària, els POUMs, els plans parcials o cap pla urbanístic. No, et torna a dir que s'han d'avaluar ambientalment els plans que estableixin el marc per a la futura autorització de projectes sotmesos a avaluació d'impacte ambiental, els que afectin a la xarxa Natura 2000 o els que afectin als espais PRAIN o alguns altres. És a dir, el règim és útil i és més ampli que el de la llei del 2006, però tornem, a Catalunya no ens és gaire útil. El que sí que és útil de la llei estatal és que regula àmpliament quin és el procediment d'avaluació ambiental estratègica ordinària i el de la simplificada, que aquests preceptes sí que posteriorment s'han considerat aplicables als plans urbanístics catalans. Bé, davant aquesta dualitat de règims jurídics, doncs es feia necessari trobar una solució. Al final, tots els ajuntaments es trobaven davant d'una inseguretat jurídica doncs bàrbara, en quan no sabien quins plans havien d'avaluar, si havien els informes jurídics de citar la llei estatal del 2013, la llei catalana del 2009, i s'havia de trobar una solució. Quina és la solució? La Generalitat, el 2015, es tramita la llei 16/2015 del 21 de juliol de simplificació de l'activitat administrativa de l'administració de la Generalitat de Catalunya. A la disposició addicional 8a d'aquesta llei 16/2015, que per mi és la previsió més rellevant i la que sempre hem d'acudir primer a l'hora de saber si volem o estem obligats a avaluar ambientalment un pla, per mi sempre hem d'acudir primer aquí.
Què diu aquesta llei 16/2015? Diu, en primer lloc, que seran d'aplicació totes aquelles disposicions de la llei 6/2009 que no suposin a la llei estatal. Bueno, és complicat d'interpretar quines suposen i quines no. També adapta la terminologia de la llei catalana a la llei estatal. Per exemple, el que era el procediment d'avaluació ambiental de la llei catalana passa a denominar-se, de conformitat amb la normativa estatal, procediment d'avaluació ambiental estratègica ordinària, mentre que el procediment de decisió prèvia d'avaluació ambiental ara passa a denominar-se procediment d'avaluació ambiental estratègica simplificada. A més, introdueix molts altres conceptes jurídics que estareu familiaritzats als que heu tocat a tema d'avaluació ambiental, com són el document inicial estratègic, l'estudi ambiental estratègic, el document ambiental estratègic, declaració ambiental estratègica. Des del meu punt de vista, la terminologia emprada no és la més idònia, perquè et porta a una confusió normativa que al final no saps de quin document estàs parlant. Però és així, la llei 16/2015 adapta la terminologia catalana a aquesta llei estatal. I per últim, l'aspecte més important d'aquesta llei 16/2015 és que defineix quin és l'àmbit d'aplicació a Catalunya de l'avaluació ambiental estratègica ordinària i de l'avaluació ambiental estratègica simplificada. Com us he dit, aquesta era una de les solucions al règim jurídic doble que existia i que s'aplicava a Catalunya entre l'ordenament jurídic estatal i l'ordenament jurídic català. Bueno, no va ser l'única solució que es va intentar. D'altra banda, la Generalitat va interposar un recurs d'inconstitucionalitat contra la llei estatal del 2013, entenent que la llei estatal del 2013 excedia del que és les competències de l'Estat en matèria de legislació bàsica. Clar, al final la llei estatal és una llei de 90 pàgines amb més de 60 articles que realment deixa poc marge al desenvolupament per part de les comunitats autònomes. I aquí la Generalitat el que va intentar és impugno davant el Constitucional la llei estatal, intento doncs aplicar la llei catalana de forma prioritària a aquesta llei estatal, sense que m'apliqui com a caràcter de legislació bàsica. El Constitucional, a la sentència 53/2007 d'11 de maig, resol aquest recurs. És una sentència molt farragosa i llarga. Si esteu interessats en llegir-la, també us puc passar la sentència, però no us recomano. El Tribunal va estimar parcialment el recurs. Va dir que no declarava la inconstitucionalitat de cap dels preceptes, però el que sí que no podia acceptar és que gran part dels articles de la llei estatal fossin considerats legislació bàsica. Per tant, hi ha molts articles de la legislació estatal que no s'han d'aplicar supletòriament a la llei catalana. La majoria dels articles no influeixen en el que és el procediment bàsic d'avaluació ambiental estratègica dels plans. És per això que no començaré a detallar quins articles va declarar que no són bàsics i quins sí. El que ens hem de quedar és que la sentència doncs estableix una mica els límits entre la competència estatal i la competència autonòmica. Com a conclusió de tot aquest marc cronològic, la veritat no era la meva voluntat donar-vos una classe d'història del dret, però considero que és prou necessari entendre quina és aquesta cronologia davant d'impugnacions indirectes del planejament, perquè al final si un pla en el seu dia no es va avaluar ambientalment quan estava realment obligat a fer-ho, pot ser fruit d'una impugnació indirecta al planejament i carregar-nos un pom i tornar a començar amb el planejament d'un municipi. Per això considero que era important fer aquesta introducció. Amb això us he intentat preparar un breu eix cronològic una mica més exemplificatiu, per tal que tingueu clar quin és aquest règim temporal, on veiem que vam començar amb l'aplicació directa de la directiva, tot i que tenia una inseguretat jurídica màxima. Vam passar a les transitòries de la llei d'urbanisme del 2002 i del 2005. Li vam sumar la llei estatal. Després vam substituir les transitòries de les lleis d'urbanisme per la llei catalana del 2009.
vam substituir la llei estatal del 2006 per la llei estatal del 2013 i tot aquest barull de normes es va acabar solucionant amb la norma vigent, que és la disposició addicional vuitena de la llei 16-2015, que ens va donar una mica de llum de tota aquesta foscor, no? Bé, un cop definit quin és el règim jurídic actual, doncs anem a entrar en quin és, de forma vigent actualment, quin és l'àmbit d'aplicació de l'avaluació ambiental estratègica, que això potser és el que us interessa a molts de vosaltres. Doncs bé, de conformitat amb la disposició addicional vuitena, s'han d'avaluar ambientalment amb l'ordinària els POUM, i tot i que no ho digui, les revisions del POUM també, perquè efectes pràctics són el mateix, els plans parcials urbanístics de delimitació, novament no estem parlant dels plans parcials de desenvolupament, sinó els de delimitació, els que passen de no delimitat a delimitat, el planejament urbanístic que estableixi el marc per a la futura autorització de projectes i activitats sotmesos a avaluació d'impacte ambiental o amb efectes apreciables a la xarxa Natura 2000 o en espais PEIN, que aquest potser el concepte d'efectes apreciables, no apreciables, al final serà l'òrgan ambiental qui ho determini. A priori és molt complicat determinar nosaltres com a juristes o com a tècnics si un pla té efectes apreciables o no en la xarxa Natura 2000. Però alguns exemples d'aquests plans que estableixen el marc per a la futura autorització de projectes són, per exemple, un pla especial de regulació de les activitats extractives, sòl normalitzable. Un pla especial per a la implantació d'un sistema de producció d'energia elèctrica en sòl normalitzable que requereixi projecte posterior. Ja explicaré per què el que requereixi un projecte posterior o no. Alguns peris també estarien sotmesos a aquesta avaluació ambiental ordinària, o qualsevol pla especial per a la implantació d'activitats que afectin de forma apreciable la xarxa Natura 2000 o espais PEIN. Després tenim uns altres dos exemples que, contrastant la legislació d'avaluació ambiental amb la llei d'urbanisme, entenem que han d'estar subjectes a l'avaluació ambiental estratègica ordinària, com són un pla especial per l'ampliació d'usos de turisme rural o d'hotels rurals en sòl no urbanitzable, o un pla especial per implantar construccions destinades a activitats de càmping i aparcament de caravanes. Per què entenem que estan sotmesos a l'avaluació ambiental estratègica ordinària? Perquè conforme a l'annex de la llei estatal d'avaluació ambiental, els projectes posteriors per a implantar aquestes activitats estan sotmesos a avaluació d'impacte ambiental. Per tant, de conformitat amb la norma, si el projecte posterior està sotmès a avaluació d'impacte ambiental, el planejament que li dona cobertura ha de ser fruit d'una avaluació ambiental estratègica. Altres supòsits en què hem d'aplicar l'avaluació ordinària. Les modificacions dels plans urbanístics que estableixin el marc per a la futura autorització de projectes sotmesos a avaluació d'impacte ambiental o que produeixin efectes apreciables a la xarxa Natura 2000 o en els espais PEIN. El mateix que abans, però en comptes de plans, les modificacions d'aquests plans. Com a exemple fàcil, una modificació del POUM per a regular el sistema d'abastament municipal d'aigua potable, que està sotmès, de conformitat amb l'annex de l'ALEA, a avaluació d'impacte ambiental. O una modificació del POUM per a modificar el traçat d'una línia ferroviària existent més enllà de la zona ferroviària. Ara, si arran d'un projecte ferroviari ens obliguen a modificar el POUM per tal de canviar el traçat d'una línia ferroviària, com el projecte està sotmès a avaluació d'impacte ambiental, s'ha d'entendre que el planejament que li dona cobertura també ha d'estar sotmès a l'avaluació ambiental estratègica. En principi, com a tal, no es dona una modificació de les zones d'afectació ferroviàries. Per tant, crec que conforme a l'annex de la llei són únicament els canvis de traçat quan s'allunyin, quan surtin de les zones establertes per la legislació sectoral ferroviària com a zones de protecció del domini públic ferroviari. Una qüestió d'ordre. Les preguntes les feu al final amb el micro, perquè si no, els que estan a fora no les ni senten la pregunta ni la resposta. Vale. Entesos.
Seguim amb l'àmbit d'aplicació de l'ordinària. Les modificacions d'aquells plans urbanístics que són objecte de l'oci ambiental ordinària, sempre i quan aquestes modificacions constitueixin variacions fonamentals de les estratègies, les directrius i les propostes o la cronologia del pla i que, a més, produeixin diferències en els efectes previstos sobre el medi ambient. Aquest supòsit és un supòsit prou controvertit. Jo, per més que em llegeixo la norma, a mi em costa d'enquadrar a priori, sense fer una anàlisi exhaustiva, quins plans haurien d'estar sotmesos en virtut d'aquest precepte o no. Al final, si constitueix una variació fonamental del pla, sí que és decisió de l'Ajuntament. Però si produeix o no diferències en els efectes previstos sobre el medi ambient, no és decisió de l'Ajuntament, és una decisió de l'Oficina Territorial d'Acció i Avaluació Ambiental, de l'OTA. Per últim, també, si el promotor sol·licita, que no ho fa mai, que un pla sotmès a avaluació simplificada s'hagi de sotmetre a ordinària, en aquests casos també aniria per l'ordinària, però és un supòsit que té escassa aplicació pràctica. I d'aquests supòsits saltem els supòsits que estan sotmesos a avaluació ambiental estratègica simplificada, d'acord amb la disposició addicional vuitena de la que hem parlat. Aquests són els plans directors urbanístics, les normes de planejament urbanístic, que són un instrument que tenim en alguns municipis de Catalunya quan s'anul·la un POM jurisdiccionalment i vols de forma més ràpida tramitar un règim transitori i tramites aquestes normes de planejament urbanístic. Tallà o Tarragona, per exemple, les tenen. També estan sotmesos a simplificada els plans parcials i els plans especials en sòl no urbanitzable que no estableixin el marc per a la futura autorització de projectes sotmesos a avaluació d'impacte ambiental ni que tinguin efectes sobre la xarxa Natura 2000 o Espais PEN. En el cas que desenvolupin planejament urbanístic general no avaluat ambientalment o planejament urbanístic general avaluat ambientalment si aquest ho determina, que normalment no ho determina expressament el un POUM no et dirà això. Bé, què s'ha d'entendre per planejament general no avaluat ambientalment? Doncs, o bé, el planejament que sigui anterior a la disposició transitòria de la llei del 2002, que va ser introduïda l'any 2004, és a dir, planejament anterior al 31 de desembre del 2004, o el planejament posterior, que infringint la legislació aplicable hagi decidit no avaluar ambientalment el pla, que ja us dic, hi ha uns quants. Sembla una aberració, però hi ha uns quants i s'ha de tenir present a l'hora de decidir quina avaluació ambiental aplico, no? Els plans de desenvolupament. L'exemple més bàsic, un pla parcial d'un sector de sòl urbanitzable delimitat previst per un POUM no avaluat ambientalment. O un pla especial per implantar un camp de golf en sòl no urbanitzable que no sigui xarxa Natura 2000 ni Espai PEN, quan el POUM estableix expressament que aquests plans especials s'han de sotmetre a avaluació ambiental. Que ja us dic, normalment els POUMs no tenen aquesta previsió. Què més? Les modificacions dels plans directors urbanístics i de les normes de planejament urbanístic i d'aquests plans especials i plans parcials que he parlat abans, si constitueixen variacions fonamentals del pla o produeixen diferències en els efectes previstos o en la zona d'influència, també s'han de sotmetre a la simplificada. Novament ens trobem davant la dificultat de què és una variació fonamental del pla, què és una diferència en els efectes previstos, el mateix règim. Si és una variació fonamental o no, ho decideix l'Ajuntament. Si té o no diferències en els efectes previstos sobre el medi ambient, haurem d'anar a l'OTA i que l'OTA ens doni una resposta. Bé, en el cas de les modificacions dels plans urbanístics que són objecte d'avaluació ambiental estratègica ordinària, per exemple, una modificació d'un POM, si no constitueix una variació fonamental de les seves estratègies, perquè si constituís una variació fonamental de les seves estratègies, ens aniríem a l'ordinària. Però si no constitueix una variació fonamental del POM, però sí produeix efectes en el medi ambient,
En aquest cas sí que estem en simplificada. Per tant, aquí depenem novament de l'OTA, que ens digui si aquesta modificació del planejament general produeix o no diferències en els efectes previstos pel pla d'origen en el medi ambient. Exemple, que aquest és un exemple molt controvertit i que segur que a molts ajuntaments interessa. Una modificació del POUM per regular instal·lacions de producció d'energies renovables en sòl no urbanitzable. En tenim dos casos d'aprovació definitiva, són el cas de la modificació del POUM de Lleida i la modificació del POUM de Taradell, en el qual l'OTA ha dit expressament que van per la simplificada. Jo tinc els meus dubtes perquè si aquestes modificacions preveuen la instal·lació de parcs eòlics en sòl no urbanitzable, al final un parc eòlic està sotmès a avaluació d'impacte ambiental posterior. Des del meu punt de vista, hauria d'anar per l'ordinària. I fins i tot jo m'atreviria a impugnar l'aprovació definitiva d'algun d'aquests instruments de planejament per haver-se sotmès a una avaluació ambiental errònia. Però el criteri de l'OTA de moment està sent que van per la simplificada. Veurem què diu el TCJ, no desconec si s'ha interposat algun contenciós o no. I per últim tenim un tercer règim, que són els supòsits de no subjecció a avaluació ambiental estratègica, que també són establerts per aquesta disposició addicional vuitena de la llei 16/2015. Aquesta no subjecció a l'avaluació ambiental es justifica en la manca d'efectes significatius sobre el medi ambient i en el fet que existeixi una avaluació ambiental prèvia en el planejament urbanístic general que desenvolupen. Quins són aquests supòsits de no subjecció? Doncs bé, en primer lloc tenim planejament urbanístic derivat, majoritàriament plans especials i plans parcials o plans de millora urbana, que no estableixi el marc per a la futura autorització de projectes i activitats sotmesos a avaluació d'impacte ambiental, perquè si establissin el marc ens aniríem a l'ordinària, i que tampoc pugui tenir efectes apreciables en espais de la xarxa Natura 2000 o en altres espais del PEIN. En quins casos? Únicament quan es refereixen només a sòl urbà o quan desenvolupen un planejament urbanístic general que sí ha estat objecte d'una avaluació ambiental prèvia. L'exemple més clar és un pla de millora urbana en sòl urbà no consolidat. Estem davant de sòl urbà. Si no cal, fins i tot, que el POM que desenvolupen hagi estat avaluat ambientalment. O sigui, de la literalitat de la norma, amb que estigui només en sòl urbà, ja és suficient per no sotmetre l'avaluació ambiental. O un altre exemple seria un pla parcial urbanístic d'un sector de sòl urbanitzable delimitat quan el POM que desenvolupa si hagi estat objecte d'una avaluació ambiental estratègica ordinària. El que hagi estat o no objecte d'avaluació ambiental prèvia és la diferència entre anar-nos a la simplificada o quedar-nos en el supòsit de no subjecció d'aquest pla parcial d'un sector. Quins altres supòsits de no subjecció tenim? Tenim les modificacions del planejament urbanístic, modificacions del planejament, no planejament derivat, que era el supòsit anterior. Novament, que no estableixin el marc per a futura autorització de projectes sotmesos a avaluació d'impacte ambiental, que no afectin a xarxa Natura ni espais PEIN i que es refereixin només a sòl urbà. Sé que és un règim complex i que segurament sortireu d'aquí que no recordareu res, però és important tenir-lo en compte i potser amb els exemples ho veieu una mica més clar. Un exemple d'aquest supòsit seria una modificació puntual del POUM per a canviar l'ús d'una parcel·la urbana o simplement per ajustar recents. En aquest cas, clar, no, realment els efectes que té sobre el medi ambient un ajust de recents a priori, doncs qualsevol diria que no en té, no? És aquest el motiu de que no estiguin subjectes. També tenim com a altre supòsit que no requereix avaluació ambiental estratègica els plans especials en sòl no urbanitzable que no qualifiquin sòl
i que el seu contingut es restringeixi a l'establiment d'actuacions executables directament sense requerir el desenvolupament de projectes d'obres posteriors. En aquest cas, en comptes de sotmetre's a l'avaluació ambiental estratègica del planejament, s'hauran de sotmetre a l'avaluació d'impacte ambiental de projectes. És el cas de l'article 48 del text refós de la llei d'urbanisme, preveu la implantació de determinades activitats d'interès públic i la implantació de determinades infraestructures mitjançant la tramitació d'un pla especial sense la tramitació d'un projecte posterior. En aquests casos, el pla especial, com ja té un nivell regulatori de projecte, doncs el legislador considera, vale, en aquests casos, com és una voluntat més de detall, en comptes de sotmetre-la a una avaluació ambiental més abstracta, com és l'avaluació ambiental estratègica, millor avaluar-ne directament l'impacte ambiental de la infraestructura que habilita a construir, no? I per últim, de supòsit de no subjecció, tenim les modificacions que no afecten només a sòl urbà, és a dir, que afecten també a urbanitzable i no urbanitzable, que no constitueixen variacions fonamentals del pla que modifiquen i que no produeixen diferències en els efectes previstos o en la zona d'influència, per no tenir efectes significatius sobre el medi ambient. S'han de donar molts supòsits perquè concorri tot això i des del meu punt de vista s'ha d'interpretar de forma molt restrictiva perquè és fàcil trobar una impugnació d'això. O sigui, em costa de veure que una modificació del planejament urbanístic general que afecti a sòl urbà i sòl no urbanitzable, per exemple, es pugui no sotmetre's a avaluació ambiental. Tornem, triple requisit, que no afectin només a sòl urbà, que no constitueixin variacions fonamentals del pla, això és competència de l'Ajuntament determinar-ho, i que no produeixin diferències en els efectes previstos sobre el medi ambient, que això, novament, no compete a l'Ajuntament, compete a l'òrgan ambiental, a l'OTA. Com he dit, han de ser casos molt evidents de modificacions sense efectes significatius, i en cas de dubte, sempre és necessari doncs, consultar a l'OTA ben consultat i si s'ha de tramitar la simplificada, es tramita la simplificada, ja que té un risc de nulitat bastant elevat. Bé, un cop vista la teoria, que no sé si tindreu l'esquema mental molt organitzat o no, hem preparat un seguit de supòsits pràctics per tal de participar amb vosaltres, que intentem comentar com veieu a quin supòsit d'avaluació ambiental s'hauria o no de sotmetre. De primeres us demano perdó, perquè jo confiava en que ahir passés el Barça i bueno, no va poder donar-se, no? Però sí, el primer supòsit és el pla especial de la ciutat esportiva Joan Gamper, a Sant Joan d'Espí, que preveu la construcció d'un nou estadi pel femení del Barça i moltes altres previsions, no? Conforme a la seva memòria, l'àmbit del pla és tot sòl urbà i, a més, desenvolupa una modificació del PGM precisament per a la ciutat esportiva. Què ens hem de preguntar? Si és un pla general o derivat? En aquest cas és un pla especial, és un pla derivat. Tot l'àmbit està classificat com a sòl urbà. La modificació que desenvolupa es va sotmetre a avaluació ambiental estratègica simplificada. I, de conformitat amb els annexos de la llei d'avaluació ambiental estatal, les instal·lacions o complexos esportius no estan sotmesos a avaluació d'impacte ambiental. I, a més, no té cap efecte sobre xarxa Natura 2000 o un PEIN. Què opineu? Avaluació ambiental estratègica ordinària, simplificada o res? Correcte. O sigui, en aquest cas és bastant evident, no? No, és un supòsit de no subjecció conforme a la disposició addicional vuitena de la llei del 2015. Tenim el segon supòsit, que
No he volgut posar les dades de quin municipi és o quina modificació és, perquè vam estar treballant i vam arribar a la conclusió de que aquí hi ha un risc d'impugnació bastant elevat, no? Llavors prefereixo no donar dades per si algú s'anima. Però sí, és una modificació puntual del POM en un àmbit de sòl urbanitzable delimitat de l'any 2019. Quines dades tenim? Com veieu aquí, el POM aprovat l'any 2006. L'any 2006, com us he explicat abans, estaven vigents les disposicions transitòries de la llei d'urbanisme, en aquest cas la del 2005. Bé, i què preveu? Doncs un canvi d'usos, ajust d'usos... Bé, o sigui, un canvi en sòl urbà, no? Què ens hem de preguntar? Primer, es tracta d'una modificació del POM. Estem davant de planejament general. Està classificat com a sòl urbanitzable. Com he dit, és una modificació dins un sector de sòl urbanitzable delimitat. El POM que modifica no va ser subjecte a avaluació ambiental estratègica infringint les previsions vigents en el seu moment. Tot i així, no defineix el marc per a la futura autorització de projectes sotmesos a avaluació d'impacte ambiental, no té efectes sobre la xarxa Natura 2000 o els espais PEIN, segons la memòria, no introdueix variacions fonamentals en el POM i, segons la memòria, no pot produir diferències en els efectes previstos sobre el medi ambient. Tot i així, això de que no pot produir efectes sobre el medi ambient ho va dir l'Ajuntament. No va sotmetre la decisió de l'OTA i després va venir buscant assessorament jurídic extern per tal que indiquéssim com vèiem l'adequació jurídica de la seva actuació. Què creieu en aquest cas? Una decisió presa. Exacte. En aquest cas es va aprovar la modificació sense la decisió de l'OTA. Quan corresponia a l'OTA determinar si la modificació del POM està subjecta o no a avaluació ambiental estratègica simplificada o no, o en canvi no està subjecta a cap règim d'avaluació ambiental estratègica. No es va obtenir aquesta declaració de no subjecció. Per tant, nosaltres considerem que això és un autèntic vici del procediment en la tramitació del pla. O sigui, al final, igual que cal tramitar un pla per la simplificada quan li tocava l'ordinària, és un vici de nul·litat de ple tret del pla, el no obtenir la declaració de no subjecció quan aquesta declaració de no subjecció determina si ha d'anar per la simplificada o per no subjecció, és igualment un vici de procediment. I davant una impugnació indirecta d'aquest planejament, doncs hi ha altes probabilitats, sens perjudici que després el nostre Tribunal Superior de Justícia s'inventi alguna cosa, de que es declari la nul·litat d'aquest pla. Sí. La competència per aprovar definitivament la comissió o el propi ajuntament? La comissió. Es tracta de modificació del planejament general. Comissió. I la comissió no va... Perdoneu, potser és millor que us apropin els micròfons perquè quedi... Hola, bon dia. Quan es trasllada el document aprovat provisionalment a la Comissió d'Urbanisme, no va dir res al respecte? Ho va aprovar definitivament. Va. Perquè aquí hi ha una corresponsabilitat també, no? Sí, correcte. No entrem després en casos de responsabilitat patrimonial derivada de l'anul·lació del planejament, ja seria un altre supòsit de qui correspon la responsabilitat patrimonial, que en aquest cas, si hi hagués, seria concurrent entre l'administració autonòmica i l'administració local. Sí. Uh-huh. Ens anem al tercer exemple. La modificació puntual del POM de Terrassa a l'àmbit de l'Anella Verda, que es va aprovar definitivament l'any 2020.
Bé, al final l'Anella Verda és un àmbit del sòl no urbanitzable de Terrassa que està especialment protegit per xarxa Natura 2000 i també incorpora alguns espais PEIN. I aquí el que es volia amb aquesta modificació del POUM és modificar el règim d'usos per tal de permetre, diguéssim, de suavitzar una mica el règim restrictiu d'usos derivats de la normativa anterior i ampliar aquest règim d'usos, no? Bé, què es tracta? D'una modificació del POUM, planejament general. L'àmbit afectat és no urbanitzable, com us he dit. Defineix el marc per a la futura autorització de projectes sotmesos a avaluació d'impacte ambiental? Sí, preveu el canvi d'usos i preveu l'autorització d'alguns usos que estan subjectes a avaluació d'impacte ambiental. I a més, afecta, ja si és de forma apreciable o no, ho va decidir l'OTA i va dir que sí, espais de xarxa Natura 2000 i espais PEIN. Què creieu en aquest cas? És una red flag, no? O sigui, ho té tot. Doncs sí, correcte. O sigui, en aquest cas, l'avaluació ambiental que procedeix és l'ordinària. El quart exemple és la modificació número 7 del Pla General de Sant Pere Pescador per regular les edificacions agrícoles en sòl no urbanitzable, que va ser aprovada definitivament fa uns mesos, el 20 de desembre del 2023. L'objecte d'aquesta modificació és l'adaptació de la regulació de les edificacions agrícoles en sòl no urbanitzable a les noves necessitats del sector agrícola del municipi. Estem únicament dins activitats agrícoles. És un instrument de planejament general, actua sobre no urbanitzable. Què tenim? El pla general no va ser subjecte a avaluació ambiental estratègica. Per què? No, en aquest cas no es va incomplir res, sinó simplement que el Pla General de Sant Pere Pescador diria que és de l'any 91, que tenim uns quants municipis que encara subsisteixen a aquests plans generals, no? Defineix el marc per a futura autorització de projectes sotmesos a avaluació d'impacte ambiental? De conformitat amb els anexos de la Llei Estatal d'Avaluació Ambiental, no, aquests usos i construccions agrícoles que preveu no estan sotmesos a avaluació d'impacte ambiental. Pot tenir efecte sobre xarxa Natura 2000 o PEIN? No. Tampoc introdueix variacions fonamentals al POUM, ni pot produir diferències en els efectes previstos en el medi ambient o la zona d'influència respecte al pla general originari. I en aquest cas, en cas contrari a la modificació del POUM que us he parlat abans, en aquest cas sí que ho va determinar l'OTA, que no produïa efectes. Què creieu en aquest cas? Sí? No us la jugueu? Simplificada. És simplificada, correcte. Vale, aquí dic que no, però és que sí. Perdoneu-ho. Vale. Cinquè cas. Pla especial urbanístic autònom per a la implantació d'una estació de servei en el carrer Indústria número 6 de Sant Andreu de la Barca. Aquesta és també de l'any passat. Bé, o sigui, el document que es redacta té com a objectiu desenvolupar el POUM que estableix la venda de carburants a l'àmbit de referència i el POUM estableix expressament que s'ha de tramitar un pla especial urbanístic per a implantar aquesta estació de servei, no? És un pla derivat, un pla especial, és en sòl urbà, s'ha de tenir present que és una estació de servei en sòl urbà. El pla general que desenvolupa no va ser sotmès a avaluació ambiental estratègica, perquè és anterior a l'entrada en vigor de les transitòries de la Llei d'Urbanisme del 2002. Què passa? Aquí no defineix el marc per a la futura autorització de projectes sotmesos a avaluació d'impacte ambiental, perquè de conformitat amb els anexos de la Llei Estatal del 2013, les estacions de servei no estan sotmesos a avaluació d'impacte ambiental. I tampoc pot tenir efectes sobre algun espai xarxa Natura 2000 o espai PEIN. Què creieu aquí?
Escolto no subjecció. Algú que el pensi que l'ha simplificada? No està subjecte. Vale? El fet de no autoritzar projectes i de no tenir efectes significatius sobre espais xarxa natura, doncs no simplificada, no subjecte, tot i que el pla general del municipi no hagués estat submès. I anem amb l'últim supòsit, que és el Pla Especial Urbanístic Autònom per a la implantació d'una línia elèctrica soterrada en sòl no urbanitzable que connecta la subestació elèctrica de Figueres amb un sector de sòl urbanitzable. També és del desembre de l'any passat. Com us he dit, sòl no urbanitzable i és un pla especial urbanístic. Pot tenir efecte sobre algun espai xarxa Natura 2000 o espai PEI? No. Tampoc introdueix variacions fonamentals i sí que pot produir diferències en els efectes previstos en el medi ambient. De conformitat amb els annexos de la llei estatal, la implantació de la línia elèctrica soterrada que preveu sí que està subjecta a avaluació d'impacte ambiental. En aquest cas, què creieu? Ordinària. Hi ha un cas del que us he parlat abans, que és l'excepció a la regla general que confirma la regla. O sigui, sí, efectivament, hauria de ser... En aquest cas, es podria entendre simplificada o ordinària. Suposo que ordinària perquè el projecte estaria sotmès, no? Què passa? L'excepció que us he confirmat abans, l'article 48 del text refós de la llei d'urbanisme, implantació directa d'actuacions directament executables en sòl no urbanitzable, com és el cas de la línia soterrada. En aquests casos, com era un pla especial urbanístic de detall, més assimilable a un projecte que no a un marc autoritzatori general, en aquest cas s'ha de sotmetre a avaluació d'impacte ambiental i no a avaluació ambiental estratègica. S'ha de tenir present perquè són plans especials en sòl no urbanitzable que arriben bastant, sobretot en empreses de subministrament elèctric i, a més, és una figura que utilitzen bastant per a la implantació d'aquestes actuacions. No? La conclusió principal de tot el que us he explicat fins ara és que és molt important, de vital importància, conèixer l'àmbit d'aplicació d'aquesta disposició addicional vuitena de la llei 16-2015. No? Doncs determina des d'un primer moment els passos a seguir en la tramitació i el contingut mínim a incorporar en la fase prèvia a la redacció de l'instrument de planejament. No? Deixem de banda els casos que no estan subjectes o els casos en què la OTA determina que no tenen efectes previstos sobre el medi ambient i, per tant, tampoc estan subjectes, i anem a centrar-nos, anem a veure alguns aspectes principals del que és el procediment d'elaboració del que és l'avaluació ambiental estratègica simplificada i l'avaluació ambiental estratègica ordinària. Ja us dic, és una formació de caràcter més jurídic que tècnic, no ens posarem a entrar en quin és el contingut bàsic que necessàriament ha de tenir tots els documents al llarg del procediment de tramitació de l'avaluació ambiental, però sí que el veurem en línies generals en què consisteix aquest procediment. No? En els casos en sotmesos a avaluació ambiental estratègica, l'avaluació ambiental comença amb l'elaboració d'un document inicial estratègic, en el cas de les avaluacions ambientals ordinàries, o un document ambiental estratègic, en el cas de la simplificada. I en els dos casos, aquest document s'ha d'acompanyar a l'abans del pla urbanístic que es pretén tramitar. I amb aquesta documentació s'inicia i es sol·licita a l'OTA el que és l'inici del procediment d'avaluació ambiental.
novament, document inicial estratègic, document ambiental estratègic. Els termes són prou confusos, però és important saber de quin document estem parlant en cada cas. La disposició addicional de la llei del 2015 deixa bastant clares les diferències entre cadascun dels documents. El document inicial estratègic, que és el que dona inici a l'avaluació ambiental estratègica ordinària, de conformitat amb tota la normativa aplicable, ha de contenir un seguit de determinacions. També l'article 86 bis del text reforç de la llei d'urbanisme parla també de l'avaluació ambiental, tot i que no està adaptada als termes de la legislació estatal, i a mi aquest precepte em lia més que m'ajuda. Per tant, prefereixo aplicar preferentment la disposició addicional vuitena de la llei del 2015 i a partir d'aquí anar relacionant conceptes, no? Què ha de contenir aquest document inicial estratègic? Objectius principals del pla, marc normatiu i vigència del pla, la descripció dels aspectes rellevants de la situació actual del medi ambient i de la seva probable evolució, les característiques ambientals de les zones que es poden veure afectades de manera significativa, qualsevol problema ambiental existent que es consideri rellevant, els objectius de protecció ambiental fixats en relació amb el pla, inclosos els objectius de qualitat paisatgística, criteris i objectius ambientals, i l'aspecte més important, que és un aspecte que la jurisprudència ha entrat bastant a valorar, és la descripció i l'avaluació de les alternatives seleccionades, amb importància de l'alternativa zero, que seria l'alternativa de no desenvolupar aquest pla, de quedar-nos en la situació actual, no? En aquest estudi s'ha d'incorporar un resum dels motius de la selecció i una descripció de la manera en què s'ha dut a terme aquesta avaluació. I, a més, qualsevol informació addicional que s'entengui necessària. En canvi, la simplificada comença amb el document ambiental estratègic. Document inicial estratègic en l'ordinària, document ambiental estratègic en la simplificada. El contingut és força similar. O sigui, al final, amb dos processos d'avaluació comencen de forma similar i després és en la rapidesa de la seva tramitació quan ja comencem a veure les diferències del procediment, que ja us dic, no serà objecte de la sessió d'avui. Què ha de contenir aquest document ambiental estratègic? Els objectius de la planificació, l'abast i el contingut del pla proposat i de les seves alternatives raonables. Tornem, important, les alternatives raonables del pla, el desenvolupament previsible, caracterització de la situació del medi ambient, efectes ambientals previsibles i quantificació, efectes previsibles sobre altres plans sectorials i plans territorials concurrents. S'ha de motivar l'aplicació del procediment d'avaluació ambiental estratègica simplificada, és a dir, doncs, hauríem d'agafar la disposició addicional vuitena de la llei 16-2015 i dir per què entenem que conforme a aquestes previsions va per la simplificada i no per l'ordinària. Un resum dels motius de la selecció de les alternatives contemplades, les mesures previstes per prevenir i reduir qualsevol efecte negatiu i rellevant en el medi ambient i una descripció de les mesures previstes per al seguiment ambiental del pla. Ja us dic, el document inicial estratègic i el document ambiental estratègic són documents prou similars. La major diferència és l'aspecte d'incloure la justificació de per què estic escollint la simplificada en comptes de l'ordinària, no? I, novament, recalco perquè té molta importància, l'estudi d'alternatives. L'estudi d'alternatives ha de ser un document prou fonamentat i especialment que inclogui l'alternativa zero i per què escollo una altra en comptes de la zero. Pel que fa a la tramitació, faré una breu introducció del procediment de tramitació, però com us he dit, tant el Departament de Territori com la Diputació de Barcelona tenen uns PowerPoints penjats a internet que són magnífics i seran molt més pràctics i útils que tot el que us pugui dir aquí en mitja hora de sessió. Bé, un cop presentada la sol·licitud d'inici del procediment d'avaluació ambiental estratègica, ja sigui ordinària o simplificada, en ambdós casos
s'ha de sotmetre a consulta de les administracions públiques afectades i al públic interessat. I a partir d'aquí, cada modalitat continua ja el seu propi procediment, que en la simplificada és molt més abreujat. Un cop finalitzat el procediment d'avaluació ambiental estratègica, ja sigui l'ordinari o sigui la simplificada, s'ha d'incorporar el resultat d'aquest procediment d'avaluació ambiental al document d'aprovació definitiva del pla i se li ha de donar publicitat juntament amb la documentació del pla aprovat. Vale? Ja us dic, aquest resultat de l'avaluació ambiental té un nom diferent en la simplificada que en l'ordinària, i en l'ordinària tenim un seguit de documents que no tots ells s'han d'incorporar a l'aprovació definitiva, no? Però ja el donaria, si volguéssim explicar tot aquest procediment, donaria per dues sessions més. Aquesta documentació final, tant en l'ordinària com la simplificada, què ha de recollir? S'ha, d'acord amb les lleis 6/2009 catalana i l'estatal 21/2013, ha de contenir tot un seguit d'informació, però la que destaco són els probables efectes significatius del pla sobre el medi ambient, en aspectes com el patrimoni, biodiversitat, població, salut humana, fauna, flora, terra, aigua, energia, tots els factors del medi ambient, i les mesures previstes per tal de prevenir, reduir i compensar, si fos possible, tots aquests efectes negatius sobre el medi ambient que es puguin derivar de l'execució del pla. Bé, què passa en cas de que no sotmetem un pla a la preceptiva avaluació ambiental estratègica? Doncs com he anat dient al llarg de la sessió, la conseqüència jurídica de no incorporar-la o de sotmetre-la a una modalitat diferent de la que li pertoca és la nul·litat de ple dret, la nul·litat radical de les determinacions del pla. La nul·litat parcial, el Tribunal Suprem està començant a modular-la, però en un cas de manca d'avaluació ambiental és impossible que un tribunal t'acabi estimant una nul·litat parcial del pla. O sigui, és una manca, és un defecte substantiu, no és un defecte procedimental la manca d'avaluació ambiental. O sigui, l'avaluació ambiental forma part de la motivació del pla, de les decisions que prenem en quant a l'ordenació urbanística d'un àmbit, no? Per què la conseqüència és la nul·litat de ple dret? L'article 47.2 de la llei 39/2015, la del procediment administratiu comú de les administracions públiques, ens diu que són nul·les de ple dret les disposicions administratives, que un planejament urbanístic és una disposició administrativa de caràcter general, que vulnerin la Constitució, les lleis o altres disposicions administratives del rang superior. Si estàs vulnerant la llei 16/2015, la llei estatal 21/2013 i la llei catalana del 2009, doncs, evidentment, la conseqüència és la nul·litat. I, a més, l'article 9 de la llei estatal de la 21/2013 diu expressament que la conseqüència jurídica de l'omissió de l'avaluació ambiental és la nul·litat de ple dret. No ho diu expressament respecte a l'elecció de la modalitat d'avaluació equivocada, però els tribunals han modulat que efectivament, si escollis una modalitat que no toca, també és la nul·litat de ple dret. Està ara en tramitació parlamentària, no sé si la coneixeu o no, un projecte de modificació del text refós de la llei del sòl estatal, que el seu objectiu, bueno, té dos objectius. Un, millorar la seguretat jurídica en el planejament urbanístic; altres objectius, per regular l'acció pública d'impugnació del planejament, però també configura tot el règim de nul·litat de ple dret del planejament per tal d'evitar que alguns vicis produeixin la nul·litat radical del planejament urbanístic, que es pugui permetre com esmenar, com convalidar a posteriori l'omissió d'algun tràmit. Aquest projecte és prou interessant, li faria unes quantes crítiques, però també se'm quedaria curta la sessió d'avui. Però, en qualsevol cas, de cara a la sessió que ens interessa ara, aquesta modificació en fase de projecte de la llei estatal del sòl no ens afecta de cara a l'avaluació ambiental. El projecte de llei segueix dient que l'omissió de l'avaluació ambiental estratègica d'acord amb la legislació ambiental comporta la nul·litat radical del pla.
Per tant, no tindrem sort de moment, però és que no l'hem de tenir, com he dit, o sigui, és un vici substantiu. I un cop arribat a aquest punt, per acabar amb la sessió, m'agradaria fer referència a uns quants pronunciaments judicials, tant del Tribunal Suprem com del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que toquen diferents aspectes de l'avaluació ambiental que poden ser interessants. El primer d'ells és el més recent, va ser dictada fa un mes, que és la sentència 441/2024 del 12 de març de la Sala Contenciosa del Suprem. Li vaig enviar a l'Escola d'Administració Pública per tal que us les fes arribar. No sé si és el cas, sí, perquè ho vaig enviar amb poca antelació i, si no, després us les puc fer arribar també. Bé, quin cas tenim en aquesta sentència? El Tribunal Suprem analitza un cas en què la situació en la que es troba el sòl, que és un sòl ja urbanitzat, no urbà, sinó un sòl urbanitzat, no coincideix amb la seva classificació urbanística vigent, que és la de sòl no urbanitzable. Per quin motiu? Perquè prèviament van declarar la nulitat del pla urbanístic que preveia la modificació del règim de tot aquest sòl i la seva transformació urbanística. Aquí teníem uns terrenys no urbanitzables que es va tramitar un pla especial de la zona d'activitats logístiques del Port de València i es van implantar aquí tot un seguit d'activitats i es va urbanitzar el sòl. No? Anys més tard, molts anys més tard, declaren la nulitat per via d'impugnació indirecta d'aquest pla especial que donava cobertura i tramiten un nou pla especial per tal de donar cobertura a l'actuació que classifica aquest sòl com a sòl urbà i tot. Clar, en aquest cas estem actuant, si amb el nou pla la situació originària era la de sòl no urbanitzable i les activitats logístiques que pretén implantar estan subjectes a avaluació d'impacte ambiental. Estem en sòl no urbanitzable. Autoritza projectes sotmesos a avaluació d'impacte ambiental. La solució a priori és evident. És avaluació ambiental estratègica ordinària, de conformitat tant amb la nostra llei com a la llei de la Comunitat Valenciana seria el mateix. Ordinària, no? Què passa? Va arribar el TCJ de València i el TCJ de València va dir, efectivament, s'hauria d'haver sotmès a avaluació ambiental estratègica ordinària amb carreu al pla. Va declarar la nulitat de ple dret. Què al·legava la defensa? Que no es pot exigir una avaluació ambiental estratègica ordinària a un planejament que, tot i que els terrenys actualment siguin sòl no urbanitzable, estan totalment urbanitzats amb tots els projectes implantats i comença a dir un rotllo sobre la situació fàctica dels terrenys i com influeix en l'avaluació ambiental per tal d'intentar aconseguir-ho. Què diu el Suprem? Aquesta sentència és curiosa perquè et comences llegint les primeres 10 pàgines de la sentència i sembla que efectivament vagin a desestimar el recurs de cassació i mantinguin la nulitat de ple dret del pla, no? Primer, que és important no només de cara a aquest cas sinó de cara a altres casos que us podeu trobar, el Suprem diu que l'avaluació ambiental estratègica simplificada redueix de forma notòria les garanties de protecció mediambiental respecte a l'avaluació ambiental estratègica ordinària, no? I que per això precisament la llei estatal estableix aquests dos règims i que són règims que s'han de tenir en compte i que davant del dubte sempre l'ordinària, no? Garantia de protecció del medi ambient. No obstant, a continuació, quan ja sembla que està preparant la desestimació, el senyor Carlos Lesmes, magistrat del Tribunal Suprem, li dona una volta de tuerca i diu que se li ha de donar valor a la situació fàctica del sòl i utilitza aquest valor de la realitat construïda per apartar-se expressament de la legislació d'avaluació ambiental i per concloure que és correcta la subjecció del pla especial a avaluació ambiental estratègica simplificada en comptes de l'ordinària.
clar, és una sentència rellevant perquè s'aparta del que és la legislació vigent, que això normalment no ho solem veure, i menys en matèria d'avaluació ambiental. No? En què es basa? Diu, en primer lloc, el tiempo transcurrido desde la aprobación del primer plan especial del 99 i la seva anul·lació 10 anys més tard. Clar, en 10 anys et dona temps a executar tots els projectes previstos per aquest pla especial, i sí que és una diferència temporal notable. No? Què més? Torna a incidir en la immodificabilitat de la situació fàctica produïda en execució del pla especial que es va anul·lar, no? I li dona importància a aquesta situació fàctica del sòl. I diu, mira, aquesta frase és curiosa, ni social ni econòmicamente seria acceptable hacer obras de restauración del suelo para que recuperara su condición de rústico con destino agrícola para inmediatamente a continuación aprobar un nuevo plan por el que se proceda a urbanizar esos mismos terrenos. Jo crec que aquí hi ha una desviació processal. Ningú t'està dient que tornis a desurbanitzar per tornar a urbanitzar. Estem parlant d'avaluació ambiental estratègica ordinària o simplificada, simplement. O sigui... I acaba arribant a la conclusió de que tots aquests factors determinen que en aquest cas es va aplicar correctament l'avaluació ambiental estratègica simplificada en comptes de l'ordinària. Digo que en nuestro caso la transformación ya se había producido y consolidado en ejecución de un plan anterior. ¿Qué opineu al respecte d'aquesta sentència? M'agradaria saber la vostra opinió, o si voleu aportar alguna cosa també sou benvinguts. És curiosa, és sorprenent. Jo quan la vaig veure... És el Lesmes, sí. Algú que vulgui aportar alguna cosa? Vale. Crec que coincidim. El segon pronunciament judicial que volia portar a col·lació a la sessió d'avui és la sentència també d'aquest any, la 62-2024 de 17 de gener, de la sala contenciosa del Tribunal Suprem també. Aquí ja no és que sigui un cas enrevesat, sinó que el Tribunal Suprem recorda una doctrina que és molt útil de cara a la tramitació de l'avaluació ambiental de planejament. No? En primer lloc, recorda que en quant a la finalitat de l'avaluació ambiental del planejament és anticipar la protecció ambiental abans de la presa de decisions que puguin comprometre negativament el medi ambient, l'avaluació ambiental s'ha d'iniciar necessàriament a l'abans del planejament urbanístic i no a qualsevol altre moment posterior de la tramitació del pla. És un aspecte molt important, perquè tenim molts casos que hem vist de primera mà, que inicialment el promotor o l'Ajuntament pensa que aquest pla no està subjecte a avaluació ambiental estratègica, i després, durant la tramitació del procediment, reconsideren que és possible que sí que estigui subjecte, no? I decideixen posar-se amb l'avaluació ambiental, doncs posem-li 2 anys més tard, després de l'aprovació provisional, o justament abans de l'aprovació provisional. No és un procediment correcte, o sigui, és un motiu de nul·litat, i el Tribunal Suprem ha incidit expressament en això. Per què és important? Precisament perquè la participació institucional i ciutadana en l'avaluació ambiental és una garantia derivada de la directiva del 2001. És important que la ciutadania i les administracions afectades puguin dir el què des d'un principi sobre l'avaluació ambiental d'un pla urbanístic concret. No? És aquesta doctrina cassacional que recorda que és aquesta doctrina es va assentar l'any 2021 amb l'anul·lació del Pla General de Chiclana de la Frontera, Andalusia, precisament per aquesta avaluació ambiental feta en un moment posterior de la tramitació del pla i no en la fase preparatòria. I a més, és important aquesta sentència de principis de 2024 perquè destaca, tal com he indicat en algun moment de la sessió, que la part més important del procediment d'avaluació ambiental del planejament urbanístic és la valoració de les alternatives, no?
Per exemple, diu, d'esta forma, la ley impone el análisis d'alternatives des de la perspectiva medioambiental ja en la fase preliminar de borrador, reforzando así la función preventiva de la evaluación ambiental estratégica, que deriva del principio de cautela que la sustenta. Es quizás en la valoración ambiental de las posibles alternativas ya desde una fase preliminar donde reside el mayor valor del procedimiento de evaluación ambiental de los planes que inciden en el medio natural. Novament, tenim tant la importància de fer-ho en la fase preparatòria com la importància de l'estudi d'alternatives. I a més, estableix una doctrina cassacional que des del meu punt de vista era evident i necessària fixar, que és que diu que no es pot entendre vulnerat el principi de no regressió ambiental com a conseqüència de la reviviscència d'un pla urbanístic anterior, com a conseqüència de la declaració de nul·litat d'un pla posterior sense haver realitzat una anàlisi material comparativa dels dos instruments urbanístics des d'una perspectiva ambiental. Aquí què sostenia el recurrent en cassació? Sostenia que clar, si es declara la nul·litat d'un pla i reviu un pla general de fa 20 anys, que això automàticament comporta una infracció del principi de no regressió ambiental. El que diu el Suprem és que no, que automàticament no, que efectivament s'ha de comparar els dos instruments urbanístics des d'una perspectiva ambiental. O sigui, és possible, normalment no, però és possible que un pla general de fa 10 anys doncs, no sigui ambientalment pitjor que el nou pla que es va tramitar. No? És cap la possibilitat, però bueno, és el que diu la sentència del Suprem. El tercer cas que he escollit són diverses sentències del Tribunal Suprem que van començar a mitjans del 2022 i van acabar a finals de 2023. Tenim moltíssims pronunciaments que és sobre el Pativel. El Pativel és el Pla d'Acció Territorial de la Infraestructura Verda del Litoral de València. És un pla territorial. O sigui, l'únic que la doctrina que aquí ens estableix el Tribunal Suprem també ens ajuda de cara al planejament urbanístic, que és el que és l'objecte de la presentació. No? Què diu? Aquí profundeix una mica més sobre l'estudi d'alternatives. Què passa? La llei estatal, clar, aquí estem parlant de Comunitat Valenciana, no d'aquí de Catalunya. La llei estatal, quan parla de l'estudi d'alternatives, no, diguéssim, en abstracte, no aprofundeix tant com la legislació catalana sobre el contingut d'aquest estudi d'alternatives, tècnicament i econòmicament raonables, com diu l'article que hem vist del document inicial estratègic a Catalunya. L'estatal no ho diu. Llavors el que fa és fixar doctrina cassacional sobre el contingut de l'estudi d'alternatives. Que diu que l'estudio d'alternatives que debe contener una evaluación ambiental estratégica de un plan de ordenación territorial debe incluir aquellas alternativas razonables, técnicas y ambientalmente viables que tengan en cuenta los objetivos y el ámbito territorial de aplicación del plano programa, con el fin de prevenir o corregir los efectos adversos sobre el medio ambiente de la aplicación del plano programa. Aquesta és la doctrina cassacional que assenta, que no, en abstracte no és gaire útil. El que sí que és útil és després, un cop fixada aquesta doctrina, analitza l'estudi d'alternatives del Pativel i arriba a la conclusió de que l'estudi d'alternatives, que és un estudi d'alternatives prou detallat, sí que dona compliment a les previsions de la llei d'incorporar un estudi d'alternatives. Per què és útil? Perquè ens pot servir com a base per interpretar què determina el Suprem que és un estudi d'alternatives suficient o no. Aquesta sentència us recomano que us la llegiu. També crec que us l'han passat abans de la sessió i aquesta sí que és interessant de cara a valorar els estudis d'alternatives. I per últim, acabarem la sessió amb una sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que és la 3081/2022, de 14 de setembre. Aquesta sentència resol la impugnació de la modificació del Pla General de Mataró relativa als paràmetres de condicions d'ús de les activitats industrials i terciàries.
Aquesta modificació del Pla General és de l'any 2019, que ja es trobava en vigor la llei 16-2015. Per això m'ha semblat interessant citar-la, perquè ja teníem el marc jurídic vigent que tenim a dia d'avui, no? Bé, l'Ajuntament va intentar justificar que la modificació del Planejament General no constituïa cap instrument per a l'autorització d'activitats sotmeses a avaluació d'impacte ambiental, sinó una, ho diu expressament, una mera regularització d'usos i que només actua sobre sòl urbà. Per tant, com diu que no autoritza activitats sotmeses a avaluació d'impacte ambiental i que només actua sobre sòl urbà, no va sotmetre la modificació del planejament ni avaluació ambiental estratègica ordinària ni simplificada. Quan la realitat és que clar, sí que és una regularització d'usos, però com veurem ara, està permetent activitats industrials potencialment perilloses. O sigui, sí que estan subjectes a avaluació d'impacte ambiental, tot i que sigui una regularització d'usos. I això és el que diu el Tribunal Superior de Justícia, no? Diu que la modificació s'integra com un tot dins del Pla General de Mataró i que estableix la intensitat permitida de permesa d'activitats industrials potencialment perilloses i, per tant, estableix el marc per a l'autorització de projectes sotmesos a avaluació d'impacte ambiental. També aquesta modificació del Pla General permetia també la instal·lació de centres de tractament de residus, que, òbviament, necessiten aquest impacte ambiental, no? Aquí va ser una barbaritat per part de l'Ajuntament de Mataró, que suposo que ho volia tramitar de forma més ràpida, o desconec el motiu, però que efectivament va ser impugnat per una associació de defensa del medi ambient i van guanyar el cas al Tribunal Superior de Justícia l'any 2022. Amb aquesta sentència acabo la meva sessió d'avui i, com a breus conclusions, m'agradaria destacar, tal com he anat indicant al llarg de la sessió, que s'ha d'analitzar degudament quin és el règim jurídic de l'avaluació ambiental temporalment aplicable a cada pla urbanístic, ja sigui tant per defensar-nos davant possibles impugnacions indirectes del planejament com per conèixer possibles supòsits de no subjecció del planejament derivat de desenvolupament, no? Sé que és una tasca complexa i sovint desconeguda pels operadors jurídics, però espero haver-vos pogut ajudar amb aquest breu eix cronològic i aquesta explicació, no? I per últim, com a última conclusió, que en cas de dubte sempre s'ha d'optar pel règim més protector del medi ambient, no? Sempre abans avaluació ambiental ordinària, abans que la simplificada, abans que no subjecció, tot i que els promotors no sempre els interessi. I amb això acabo. Moltes gràcies per la vostra atenció i comencem el torn de preguntes si és que esteu interessats en fer-me alguna. Hola, moltes gràcies, Ivan. Jo tinc el dubte de quan fem una modificació de planejament en sòl urbà, que no està subjecte a declaració d'impacte ambiental, si sempre és necessària la declaració per part de la OTA. El tema del canvi de rasants, per dir alguna cosa. En el canvi de rasants jo no ho veig tan necessari. No, en principi, segons la llei, no. Segons la llei, no, perquè la llei estableix que és un dels supòsits no subjectes, ho diu expressament. En aquests casos, no. És més quan afectes urbanitzable i no urbanitzable, ja no pots ser tu qui determina si la modificació té o no efecte sobre el medi ambient. En aquests casos sí que decisió de la OTA. Però en el tema del canvi de rasants, jo n'he vist diverses, vaig estar revisant diverses tramitades i no, mentre ho justifiquis a la memòria, si a la memòria si justifiques que la llei 16-2015 ho determina com un supòsit de no subjecció, entenem que és suficient. D'acord, era aquest tema. Bona tarda. Jo volia preguntar una cosa en una avaluació ambiental d'un pla especial per un central de residus. Volen posar una...
Central de residus. Sí, bueno, una estació. Sí. No, però de residus que estan, que a més sí que està classificada l'annex 1 per les tones de residus, o sigui que en teoria és una activitat que s'haurà de, es podrà fer allà sotmesa a impacte ambiental. Pues el pla especial no hi ha manera de saber qui ha de demanar si està sotmesa o no a avaluació d'impacte ambiental, perquè la llei diu que ho ha de fer el promotor en l'abans del pla, però les altres lleis especials sectorials diuen que ha de ser l'òrgan substantiu. L'òrgan substantiu que diuen que és el que ha d'aprovar el pla. O sigui, és un lío que no se sap qui ha de demanar la subjecció o no a avaluació ambiental. També et dic, entenc que us han presentat ja la proposta... Sí, presenten el pla sense avaluació. No té document inicial estratègic? No. No tenim document d'abast, jo li he dit que no pot ser, que no pot començar la tramitació si no tenim allò. Però no queda clar qui ha de demanar a l'òrgan ambiental. Diria que la legislació determina que és l'òrgan substantiu qui ho demana. L'òrgan substantiu és... L'Ajuntament. L'Ajuntament. Però un cop... L'Ajuntament o qui aprova inicialment el pla? Qui aprova inicialment el pla, que entenc que és l'Ajuntament. Ara... La llei d'urbanisme diu el promotor. El text refós de la llei d'urbanisme diu que és el promotor, perquè és un abans del pla que ha d'estar, que ha de definir el document de... Bueno, perquè... Però podries poder ser l'excepció que has dit al final, que si el pla especial és només del projecte del centre de tractament dels residus, només aquell projecte, podria estar exempt, no? Podríem estar per l'article 48. Si l'objecte és només, és només... Només això, però igualment ho ha de dir Medi Ambient. O no? Ho hauria de dir l'altre, sí. Sí, sí. No estem parlant de la sol·licitud d'inici del procediment d'avaluació ambiental, estem parlant de la decisió prèvia. Sí, perquè ningú ha demanat res. La decisió prèvia ha de ser el promotor qui ho sol·liciti. És el promotor. Sí, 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 sí. Sí. La decisió prèvia, sí. La llei és un lío amb aquest... O sigui, no, ho és. Pues, ja us he comentat, la llei d'urbanisme en molts aspectes ni tan sols està adaptada a la terminologia de la disposició addicional vuitena de la llei 16/2015. Per tant, ja això crea una confusió inicial que costen d'entendre molts aspectes, però sí, en el cas de saber si està sotmès o no, sí que és el promotor. Estem en una fase de redacció, de preparació. Sí. Gràcies. Gràcies. Si hi ha més preguntes... Sí? Ah, una. Una pregunta. Encara que sigui el promotor del pla especial el que hagués de fer la consulta, com que representa aquest planejament derivat i tu l'Ajuntament l'hauries d'admetre a tràmit, tu pots rebutjar-los, em sembla, per qüestions de legalitat. Per tant, això et podria permetre fer tu mateix la pregunta. No, ja sé que la llei el que preveu és el que preveu, però si realment el que vols és protegir els interessos públics i la consecució d'aquell planejament, jo entenc que en el moment de l'admissió podries fer aquesta consulta. Jo entenc que res t'impedeix fer la consulta a nivell ajuntament. Bueno, doncs moltes gràcies per la vostra atenció. Fins una altra. Gràcies.